Doncs comencem. Bona tarda a tothom. Donem inici al ple ordinari del mes de desembre i amb això acabarem aquest any 2015 i, doncs, per tant, començarem el ple. Començarem amb l'acte, amb la lectura de l'acte anterior i l'aprovació. Si hi ha alguna cosa a dir de l'acte anterior, no? Que sembla aprovació, vots a favor d'aprovar l'acte anterior? On és? Puc fer un moment aquí que me n'he descuidat. Abans de tot, no he pensat ara quan he començat que a nosaltres ens hi falta en Xavier Castelló, que per defunció d'una dia és València. O sigui que li excuseu la seva assistència. Per part nostra, agrair també que ens va trucar per comunicar-ho. Com que és d'agrair i el nostre condol. Passarem al punt número 2, que el punt número 2 és donar compte dels actes de la Junta de Govern. Aquí sí que, bueno, us hem donat compte, però per si hi ha alguna cosa que, sí, que detectem, doncs està bé. En el seu dia ja vam demanar, en el regidor Salvador Clarà, que ens vam dir més informat que el tema Termogent. Ho vam fer en una sessió plenària, que ens vam dir més informat que les coses que hi havia. I des d'una Junta de Govern hem vist que es va passar a la promoció econòmica, però no a la nació, a la promoció econòmica, al Termogent. Primer de tot, que ens hagués agradat saber-ho. Segon, que entenem de manera que està redactat que s'haurà de passar per ple fins que no sigui vàlid i confirmar que amb els altres pobles anglès, per exemple, va passar per ple i ha d'haver-hi votació. Vale? Per tant, com us diria, millor que ho passeu i puguem debatre sobre l'idoneïtat o no de passar la promoció econòmica al Termogent, que segurament estarem d'acord, però ho hem de poder debatre. Aquesta delegació de promoció econòmica no afecta cap competència municipal, és estrictament a l'àmbit del Termogent. No teníem constància de que s'hagués de passar pel ple. A nosaltres el que se'ns va dir és que necessitaven, doncs, un acord, un decret d'alcaldia, que n'hi havia suficient amb això, i vam passar-ho tan bon punt ens van informar que amb el decret d'alcaldia, per exemple, el que és la delegació de competències, que, insisteix, no afecten cap competència municipal. Afecta només les competències a l'àmbit del cas d'Urgent, que en aquesta delegació, conjuntament tots els pobles, de Bonmatí, Rosó, La Cellera, Anglès, Susqueda, Sant Martí, Amer i Les Planes, que també jo crec que també ho ha fet. Els altres pobles que encara estan incorporats, evidentment encara no, però també estan informats, vull dir, però ho hauran de fer i en principi havíem entès que era d'aquest autor, que en feia prou. Bona tarda. Si no fem prou amb aquest decret, en farem la consulta, en tot cas, i el proper ple ens ho passarem. No tan sols pensem que no se'n fa prou perquè ho pensem, sinó perquè ho diu, i a part, que sí que manifestem el nostre punt contrari, perquè si estem delegant competències que no tenim, i estem delegant el Consell Comarcal, el Termogent. Per tant, les competències de promoció econòmic en l'àmbit del que sí, sí. Això es va quedar molt ben especificat en el decret d'alcaldia que hi ha, que és en l'àmbit del Termogent. La promoció econòmica en l'àmbit del Termogent, si no la delegessis del teu, quina competència tu tens en l'àmbit del Termogent per la promoció econòmica? No tens cap ni una. El que estàs delegant és la teva, la poses a disposició per juntar-la i per fer-la més gran i per fer-la entre tots, si no, no pots delegar una cosa que tu no tens, que no tens cap àmbit d'actuació sobre la promoció de Susqueda. Nosaltres tenim l'àmbit d'actuació de promoció econòmica en tots els àmbits. Podem promoure econòmicament a la Xina, si volem, i si podem, i en aquest cas, per promoure l'economia local als municipis, al Termogent, tots els municipis del Termogent vam acordar que delegàvem aquesta competència, aquesta potestat que tenim de promoció econòmica, com vulguem, en el patró Termogent, fer-ho de manera conjunta, deleguem aquesta competència al consorci. Simplement és això. Jo espero que el dia que ho portem a debatre ens podrem esplaiar més, però evidentment no podrem estar gens d'acord. Parlat amb la gerent
i el que diu és que era un requisit previ per optar a diferents ajuts i, per tant, que es va sol·licitar, impulsat des del Consell Comarcal, que cedissin la promoció econòmica de cada poble a l'àmbit del Terpogent. Per tant, si convé, en parlarem quan toqui debatre aquest punt en ple, que ens sembla que sí que hi toca. Per tant, només comentar això, que era una referència que vam veure a la Junta de Govern, i tornar a reiterar que sí que ens agradaria molt que ens passéssiu informació del Terpogent, perquè ens interessa molt i estem molt d'acord en ser-hi, i també volem intentar ajudar amb el que puguem. Nosaltres consultarem, realment si hem de passar o no pel ple, i que ho tinguem, si hem de passar pel ple, doncs el passarem i el posarem al cobre convocatari. No consultar, però la senyera ho hem fet des del mes de novembre, i en cor plenari i en votació. Potser, si és així... Desconeixem aquest procediment. A nosaltres, en tot cas, se'ns va dir que amb un decret d'alcaldia n'hi havia suficient. Però és que aquí no ho posa, que n'hi ha suficient. Si vols el llegim, però no ho posa. És igual, ja en parlarem un dia. No, ja en parlarem un dia que debatem això, perquè serà molt interessant, em sembla que és un tema molt interessant, no? I que n'hem parlat molt i estem d'acord, però clar, les coses s'han de fer com s'han de fer. Ja està, doncs, bueno, això no està. Hi ha alguna altra cosa? No. Doncs, bueno, que ens ho mirarem, ho consultarem, i si realment s'ha de passar per ple, es passarà per ple, i com diu en Salvador... Ara farem la consulta, La informació sobre el Terpogent, doncs, la podeu tenir tota, i ja està, no hi ha cap problema. No s'ha de notar això, i s'ha de saber tot. El següent punt és la modificació pressupostària del 2015. Aprovar provisionalment l'expedient de modificació pressupostària 2015 per transferències en diferents grups de funció i sotmetre l'expedient a informació pública en termini de 15 dies als efectes que les persones interessades puguin presentar suggeriments i reclamacions com determina l'article 20 de l'RDA 500/90. Això vosaltres doncs, ja ho teniu, simplement per explicar-ho a la gent que està aquí i doncs, que són part interessada també en els pressupostos, és simplement doncs, que quan es fan pressupostos, normalment el pressupost es fa doncs, pensant que les partides pressupostàries són les idònies i les que han de ser. Què te trobes? Doncs que de vegades hi ha, durant l'any és molt llarg, hi ha alguna partida que queda curta i alguna altra, evidentment, que li han sobrat diners. Després, per fer l'ajust pressupostari i poder tancar el pressupost, doncs s'han de fer aquesta modificació pressupostària. I això és el que portem a ple, que és l'ajust del pressupost del 2015 per poder-lo tancar. Hi ha alguna cosa a dir? No, això és com explica l'alcaldessa, és readequar una mica les partides que no s'han fet servir, per partides que necessiten més dotació econòmica en aquest moment, no? En principi no hi ha d'haver dit cap problema, el que sí que ara estàs a preguntar per què no s'han fet servir algunes partides, no? Alguna, per exemple, de comunicació municipal, 2.000 euros, però estaria bé que la comunicació municipal ens va engegar al Facebook, penso que molt d'encert, però que sí que teníem un butlletí, per exemple, i hi havia comunicació els últims anys, si més no, i penso que han sobrat, però han sobrat perquè no l'han fet servir, doncs els convidem a que ho facin servir. Altres coses que ens sobten són, per exemple, els treballs realitzats per empreses i professionals, que disminueixen 8, però augmenten 15 en el cas dels serveis tècnics. Discutible, suposo, ja ho discutirem ara quan fem els pressupostos. La llar de jubilats, és evident que una de les darreres atribucions que va fer el senyor Plana van dissoldre la Fundació, perquè semblava que no era el suficient ni àgil ni feia un servei
a la llar de jubilats, però esclar, aquests 5.000 euros d'alguna manera es deuen haver donat, suposem, o no, o perquè es feien servir els altres anys. Bueno, alguna explicació sí que estaria bé, no? Com s'ha dotat de partida a la llar de jubilats, on què se'ls ajuda, això és un tema que hauríem de parlar bastant, que el tema que coneixes com prou bé. Com acabem, en els informes d'alcaldia podem parlar una mica de la llar de jubilats, doncs això és... que es pensa posar una mica en marxa, tots plegats, que bueno, amb ells, doncs, en algun dia se'ls hi ha dit, i una mica la idea cap on va i on pensem que podria anar, com molt bé dius tu, per tant, al final podem debatre. Això de pensar, si aquests 5.000 estaven previstos i es gastaven i ara no, doncs què s'hi feia de més? No, aquests suposo que eren doncs, de les quotes, si ja tenia, de les aportacions de quotes de diferents anys, però que jo ara tampoc t'ho puc dir clar, potser en Sergi que el tenim allà se'n recordaria. És que en Sergi estaria una mica... Nosaltres... Sí. El que s'entén era la transferència que feia l'Ajuntament a la Fundació. Què ha passat? Que l'Ajuntament, com que ha assumit totes les despeses directament, aquesta transferència ja no té sentit. Llavors, i ara aquestes despeses... Ja les assumeix directament l'Ajuntament. On estan imputades? A les partides de manteniment, de... Sí, no. O sigui, abans, en teoria, com funcionava és? L'Ajuntament li donava 5.000 euros a la Fundació i la Fundació tenia que pagar amb aquests 5.000 euros aquestes despeses. Com que l'Ajuntament ja ha assumit directament aquestes despeses, ja aquesta partida no té sentit. És l'últim any que aquesta partida passa això. Doncs aquest serà un bon debat, també el podem parlar. Clar, avui podem fer una mica de comentaris. Tret d'això, és potestat seva canviar i saben molt bé quines partides estan més coixes i quines no, nosaltres no ens ho posarem. Estem a votació, doncs. Ah, hi ha alguna cosa a comentar? No, només dir que el butlletí municipal sí que el tenim previst, el que passa que ho marquem tot dintre d'un concepte de xarxes socials i del sistema de comunicació. Volem fer-ho a poc perquè sigui, tenim una planificació a mesos vista per tal que les coses les estem ben fetes i tinguin una durabilitat i no sigui una cosa que al cap de 3 mesos ja estigui morta o canviar el model de butlletí, etc. És un tema que l'estem debatent nosaltres, vull dir, per fer aquesta planificació global i que probablement durant el 2016 ja engeguem un model definitiu de comunicació de l'Ajuntament envers la ciutadania que sigui durable no només aquesta legislatura, sinó que esperem durant molts anys. Yes. I al final, si vols, també toquem una mica el tema amb els informes d'alcaldia, que parlarem una mica del que pensem que hem de dedicar a les publicacions. Jo crec que aquest tema és interessant i podem arribar a compartir l'esperit d'en Salvador. Ara, ja que s'estava fent, el més fàcil era seguir fent, planificar. Sí, però ens ha semblat planificar el diferent. Sí, sí, jo... Que els hi ha semblat ja ho entenem, perquè no l'han fet, però nosaltres... Almenys ja s'estava fent, no és trencar res, i es pot fer un canvi en qualsevol moment que estigui preparat. En fi, això és decisió seva. Passem a votació. Sí. Vots a favor. Sí. Vots en contra. Sí. I ara aquí portem el punt 4, una altra modificació pressupostària, que és la 4/2015. Aquesta no té, doncs, no, és diferent de l'altra i aquesta és tenim una subvenció del PEIS i en la qual doncs, s'ha de posar la partida per poder realitzar la subvenció. El PEIS és una subvenció que va concedir la Diputació, doncs, em sembla que era l'exercici 2014 i ara doncs ja se li ha donat la sortida i això és un cap a l'enllumenat públic. O sigui que el tema és per anar modificant doncs, l'enllumenat públic. No hi ha res més. Passem a votació. Vots a favor. El punt número 5 és el pressupost del 2016. Aquest sí que ja doncs,
vull fer una mica de lectura del que seria una mica de memòria, que jo vaig passar, vull dir, però també perquè el públic assistent doncs, estigui informat. Abans de res, cal posar de manifest la voluntat d'aquesta alcaldia d'aprovar els pressupostos cada anualitat com s'ha vingut fent els exercicis anteriors i com també varen molt bé fer la legislatura passada. També destacar que aquests seran els primers pressupostos municipals que aprovarem el nostre equip de govern. Perquè el mes de juny passat, evidentment, quan vàrem assolir el govern, ens vàrem trobar, com és normal, que nosaltres partíem d'uns pressupostos ja aprovats i que, per tant, doncs, hem continuat i hem intentat acabar-los doncs, complint la màxima fidelitat que marcaven aquells pressupostos. Aquest mandat que ho vaig manifestar en campanya i ho he vingut dient diverses vegades, la voluntat de l'equip de govern és tancar una etapa, continuar el que s'ha fet bé i obrir-ne una de nova a l'Ajuntament. La nova etapa volem que deixi, com ja es venia fent, endarrere tots els enfrontaments personals que hi ha hagut al poble de Mer. I en definitiva que l'Ajuntament velli que és la nostra obligació per la qualitat de vida de la gent de Mer i de que ens puguem deixar tots plegats de conflictes interns estèrils que no porten enlloc. Aquest equip de govern té un pla de mandat amb projectes il·lusionats pel nostre poble. Però el primer any d'aquest mandat volem que sigui de recuperació i d'estabilització per part de l'Ajuntament. Per tant, aquest 2016 ens hem pensat i ens ho hem valorat molt que necessitem un any d'estabilització pressupostària, que en diríem. Per què necessitem aquest any d'estabilització pressupostària? Doncs perquè aquests dos últims anys, d'aquesta legislatura passada, es varen fer esforços molt grans. Es va fer la plaça de la Vila, el carrer de Vall, la plaça del Centre, els vestidors del camp de futbol que es van acabant, el pavelló polivalent. Per tant, aquests esforços ara, d'alguna manera, nosaltres els hem d'assumir. Convé estabilitzar la tresoreria municipal amb inversions no tan grans i que el retard de la Generalitat, que la plaça de la Vila tenia un post important de 210.000 euros, crec recordar així de memòria, tenia un altre post en el que és el gimnàs de l'estació, el polivalent, que diguem nosaltres, que eren uns 80.000 euros, que jo mateixa, des que estic al govern, he anat dues vegades a la delegació del govern i els hi he portat i els hi he demanat que, evidentment, amb un pressupost com Temer d'1.900.000 euros, 300.000 euros ens fan anar molt malament i, per tant, la resta d'inversions que tenim, doncs, els hem d'assumir amb esforç de l'Ajuntament i això ens requereix que aquest 2016 hem de ser molt conseqüents amb el que tenim i fer un any d'estabilitat pressupostària. Amb això no vull dir que no fem res, que ens estarem allà a l'Ajuntament amb els braços creuats, sinó que ara ja us aniré explicant una mica per on van les nostres inquietuds. Per fer viable el projecte i poder invertir també en el futur. O sigui, pensem que si aquest any fem estabilitat, ens preparem l'any que ve i l'altre, són tres anys que tenim per endavant. Què tenim per endavant? Doncs tenim per endavant coses importants i projectes, com tothom, que no difereixen molts ni el nostre, ni el de l'equip d'Esquerra, ni el de l'equip de JA, amb projectes en comú. Tots portàvem un programa en el qual dèiem que ens agradaria tenir un centre de dia rural perquè és una necessitat. Portàvem un programa en el qual reivindiquem tots que volem una zona que Mer es converteixi en un poble turístic, perquè ens sembla que Mer té prou capacitat per donar aquesta imatge de poble turístic, que tenim molt, que és un poble que té molts anys d'història, que realment segurament que ens coneix poca gent. Jo us haig de dir que a mi em va sorprendre que quan vam celebrar les festes de l'aniversari, que va venir el cònsol, i vam convidar l'alcalde de la Cellera, els alcaldes dels pobles veïns, me diuen, ostres,
quedo parada de l'eclèsia que teniu. Em va sorprendre que gent de la Cellera no hagi entrat mai a la nostra, al nostre monestir i que no conegui prou a fons el nostre poble. Després, la nostra inquietud i la del govern és que de cares al 2017, 2018 i 2019, si Déu plau, puguem projectar-nos cap a una inversió turística important. Per tant, hem pensat que aquest 2016 i aquests pressupostos siguin un any d'estabilitat i que farà el que es calgui i a partir d'aquí doncs, que començarem a treballar en ferm. Per què volem que es conegui també una mica el que és el món turístic? Doncs perquè el comerç local ens demana que cada vegada més donem sortida a les seves inquietuds de comerç. Què fem amb això? Doncs amb això, aquest any del nostre pressupost que hi hem posat, un tema reivindicat per tots els vilatans. És que Mer, no, la gent marxa perquè no tenim aparcament. Algú que ja ho vam aprovar la passada, però que ara figura els pressupostos, perquè evidentment el projecte aquest que hem anat fent durant aquests 6 mesos no l'hem pogut tirar endavant perquè no el teníem pressupostat i ells s'hi posaven, però molts de vosaltres no, que no es pot tirar endavant un projecte si no el tenim en pressupost. I per tant, per això el projecte de l'aparcament no s'ha tirat endavant. Algú pot pensar que és lluny. Bueno, doncs jo puc dir que realment algun dia he quedat sorpresa que quan he baixat de casa meva i no he trobat aparcament he pensat, doncs mira, vés allà encara que no estigui arranjat. I l'últim dia us puc dir que m'hi vaig trobar 7 cotxes aparcats. Vol dir que el moment que això serà ja, perquè ja tenim el projecte i els pressupostos de les empreses quan de dur a terme, i que jo penso que serà una cosa bona. Vull dir, per tant, o sigui, que sí que tenim projectes. Canalitzarem i participarem, que avui en Salvador ja ha estat, amb els ajuts europeus dels fons d'IA. Agilitzarem els tràmits per a les empreses que inverteixin i que creen llocs de treball, que això és el que fan els fons líder. Reduïm sobretot la despesa en contenciosos. Després, al final, també us informaré del que anem tancant. Planifiquem projectes de futur. Com és, ja no de turístic, sinó que avui mateix també aprovarem un punt en el qual és molt important pel nostre poble, el famós POM. Doncs jo puc dir que en 2 anys, o acabada la legislatura, crec que acabarem el POM a Mer i solucionarem un dels gravíssims problemes que el fet de no tenir POM ha viscut el poble de Mer. Amb tot això, doncs, és una mica el que serà el pressupost del 2016. Què farem més? Doncs continuarem amb l'arranjament de les escoles. Mirarem de recuperar un espai que tenim a darrere del dispensari municipal, que eren uns antics vestidors, i que n'hem parlat amb l'equip de govern, que també els hi vàrem transmetre amb ells, que ens agradaria, si no amb aquesta anualitat, amb 2, i amb subvenció directa de la Diputació, que també ha fet 2-3 viatges, i se'ns ha ofert una quantitat anual en la qual pensem que amb això podem adequar aquell local. La idea d'adequar aquest local és perquè doncs, hi ha una gent que voluntàriament fa esplai cada setmana pels nostres nets. I quan ens ho repensem, tots, i aquest any precisament celebren el 25è aniversari, i quan ho pensem, pensem que no té lògica que nens petits doncs, hagin d'anar al lavabo on es paren tots els ciclistes, on no sé què, que no tenen un espai propi. I ens ha semblat adequat poder reutilitzar aquell espai que en definitiva és un espai mort, que a més donarà una imatge molt més bonica a la zona aquella del dispensari municipal. I amb això, doncs, podem començar, si voleu, el que són els pressupostos del 2016. El nostre pressupost, com he dit abans, és d'1.912.000 euros aproximadament. Quin endeutament tenim a Mer? A Mer no estem endeutats. A Mer és un poble que avui tenim un endeutament del 42,1% i penseu que es pot arribar a un endeutament del 110% i fins i tot fins al 75% sense cap mena
de confiscació per ningú que ens miraria res si arribem a aquest punt. El nostre pressupost va amb aquest ritme, no endeutar el poble, sinó continuar amb el mateix que tenia o baixar-lo. I si realment hi hagués un projecte de futur interessantíssim, es pot valorar amb tothom i es podríem tirar endavant el projecte. Però d'entrada, on hem arribat fins ara, és aquest, amb aquests pressupostos, ens ha semblat un any d'estabilització pressupostària. Quina situació, doncs, ens hem trobat del maig cap aquí? Jo puc dir que hem fet reducció dels equips tècnics. L'arquitecte, per exemple, amb aquest pressupost se li redueix un 16% el seu sou. El tècnic un 8%, l'assessor jurídic un 26% i l'enginyera un 14%. O sigui que, en resum, la reducció de sous dels tècnics se'n va a un 17% de reducció. Una altra partida, doncs, que aquest any també quedarà tancada i que serà d'entrada, pensem, aquesta, doncs, que és un altre cas que he de tancar, hi ha una partida d'indemnització, que al final també l'explicarem, que són 11.000 euros, que és per l'empresa encarregada de la comptabilitat que portava anteriorment aquesta legislatura. S'incrementa la regidoria de cultura en un 25% perquè s'ha vist que aquest any evidentment s'ha quedat molt curt. Amer és un poble que es fan molts actes culturals, hi ha moltes festes i això el que t'exigeix és molts escenaris, moltes cadires i això, i que porta, doncs, una despesa considerable, i hem pensat oportú, per ser més realistes, a pujar aquesta partida pressupostària. Convé destacar també que s'han anat abaixant els aspectes jurídics i de contenciosos que patíem. En aquest moment hi hem deixat 12.000 euros en aspecte jurídic. Hem disminuït també la despesa corrent en manteniment de zones verdes, perquè, doncs, la brigada fa molt ell i tot això, els jardins intentem tenir-los molt ben endreçats. El manteniment, comptem d'aquí 2 mesos del desballestament dels antics pavellons que feien de vestidor al camp de futbol, que també es podran ja treure i, per tant, també serà una rebaixa considerable. I el pavelló esportiu, que l'any passat s'hi va destinar una partida molt important. O sigui que en ajustar les despeses corrents municipals ha estat també una finalitat. En quant a inversions, doncs ja us els he explicat una mica. La millora, sobretot, dels edificis municipals, bueno, o sigui, el cas aquest de l'espai a darrere, el dispensari, i després també nosaltres tenim moltes ganes de millorar el condicionament dels edificis municipals, que creiem que estan bastant deixats. L'Ajuntament patim molt aquestes conseqüències. Necessitem espais, doncs, i poder ordenar el que és la part d'arxius, i això ho volem fer i ho hem posat a dintre aquest pressupost. També continuarem amb el pla de millores a l'escola, que es va començar molt encertadament i que m'atreviria a dir que avui potser l'escola de Mer, segons ens diu la directora, comença a ser com una mica d'escola modèlica en quant a infraestructures noves, diem. Vull dir, això ho felicitem a l'equip de govern anterior i nosaltres volem seguir la mateixa projecció. Inversions a la reposició de la via pública. Volem millorar l'entrada al nostre poble. Per què? Doncs perquè quan entrem al poble, amb el fet d'aparcar a totes les voreres, ens hem anat xafant tots els llums baixos. Ens agradaria donar una imatge bonica quan entrem al poble. També ho hem deixat amb aquest pressupost d'aquest any. Amb això també l'aparcament de la zona d'Alcalde Domènec i, si Déu vol, pensem arranjar el carrer de la Rambla Catalunya, que fa molta pena. També
volem dedicar una part i que no podem obviar és a la redacció de projectes. Quan diguem redacció de projectes sembla que sona una mica així. Mira, ara 40.000 euros, dotem 40.000 euros. A veure, aquí la redacció de projectes pensem, i nosaltres som molt conscients, que d'una vegada hem de fer front al director, al pla director de sanejament que ens marca la Generalitat de Catalunya, perquè avui, el moment que vivim, hem de començar la feina. És una feina que no té cap visualitat bonica, però que creiem que és important. A més, no podem preveure no tenir mai depuradora. I si no comencem el pla director de sanejament, que també intentarem treure subvencions a la Diputació, que jo ja n'hi he anat a parlar amb el Departament de Cooperació Municipal i s'han disposat doncs, a donar-nos un cop de mà perquè és una feina molt feixuga, el pla director, i aquest també el començarem si d'en vol. I finalment, uns 20.000 euros de les nostres inversions es destinarien a una cosa molt reivindicada per tothom i que penso que els hi toca i que no pot ser que els deixem aïllats, és els veïns de Sant Climent quan plou, que no puguin sortir de Sant Climent. Varen fer una consulta amb ells i hem tingut doncs, trobades amb la comunitat de veïns i ells ens han proposat que amb una inversió no tan gran com són 20.000 euros que podríem arranjar la sortida per Sant Julià d'un lloc el dia que els hi plou. Ho hem valorat amb l'equip de govern i ens ha semblat, i amb els veïns, que seria el correcte i per tant també és una petita inversió però també l'hem deixat en pressupost. Això és tot el que hi ha. És tot? Sí. L'assessor econòmic no us farà res? Com si necessiteu informació, s'aixequi-us a la dona. Cap problema, per això està allà. Comença jo. Així tot. Vale. Primer de tot, avui és un dels dies més importants de l'any a nivell polític. Quan s'aprova un pressupost sempre és un dia important perquè, com diuen i deia el senyor Plana i deien conjuntament fa anys, el pressupost és l'expressió xifrada de la voluntat política. A vegades la voluntat política pot fer més coses o menys, depèn dels diners que hi ha. La primera consideració que tindríem com a grup és que ens sembla de prou importància en un ple de pressupostos com per poder-lo fer amb un ple sol. Aquesta és la primera, per la importància que té, per la dedicació que té a l'hora de mirar-ho i que té pel grup de l'oposició, que normalment, encara que ens sembli que anem a buscar punyetes, intentem entendre els pressupostos que ens presenten i perquè té una importància total per a l'Ajuntament, haguéssim preferit que s'hagués fet amb un ple sol. Dit això, hem de fer una prèvia per explicar a la gent que ens van convocar amb una comissió de pressupostos que l'havíem aprovat quan van començar la legislatura, i que no va arribar a bon port, diguéssim. Així que després explicarem per què, però per nosaltres no va arribar a bon port, perquè primer que nosaltres no teníem totes les xifres com nosaltres creiem que els havíem de tenir, i segon perquè el límit de la cooperació que vostès van marcar era discutim sobre els diners que tenim destinats a aquestes inversions, què faríeu? I nosaltres, evidentment, no volíem entrar en això. Nosaltres volíem discutir els pressupostos, en què gastem els diners. Podem retallar de partides, no podem retallar, hi ha partides que estan curtes i partides que van més llargues, això és la política. No és dir amb 200.000 euros què faríeu, només. Ens sembla que és prou important el tema de pressupostos com per donar-li aquesta rellevància, i per això no vam voler entrar-hi més i donar-los, evidentment, l'opció que tenen que com a com a pacte de govern, Esquerra Republicana i Convergència, presentar els pressupostos que vulgui presentar. No ens va sorprendre gaire la presentació de pressupostos, perquè de fet ja ens van informar. Quan fèiem negociacions, tant Convergència com Esquerra va dir que això havia d'anar almenys a
el primer temps per una línia de continuïtat i d'estalvi, de continuïtat, i per tant nosaltres evidentment que estàvem pel canvi amb unes bases, no? Amb la base que va portar tots els alcaldes passats, però un canvi rotund a l'hora de governar, i que per això pensem que es va votar la gent que ens va votar, cadascú sap per què el van votar, però nosaltres creiem que es van votar per això, doncs era evident que no ens va sorprendre quan ens el van presentar. Sí, és un pressupost molt contingut. Hi ha molt poca inversió, pot ser raonable amb un any de traspàs de legislatura, no? Això podem estar d'acord, on arriba, primer de veure què es fa. Ara s'hauria d'esperar d'un element de continuïtat, que realment hi hagi una continuïtat. A més, que tot l'equip assessor és el mateix. És a dir, de la redacció de pressupostos s'ha encarregat el seu assessor econòmic, antigament gerent. Per tant, aquí hi ha una continuïtat, no s'hi val a dir és que hem entrat i no sabíem com anava la cosa. Ja. L'assessor sí, ha dit que aquest no era els seus pressupostos, que aquests són els seus, seran els seus. I, bueno, aquí hi ha regidors que estaven amb l'altre equip de govern, és Convergència qui guanya unes eleccions. No té res a veure això, eh? Sí, puc continuar, jo sí. Intento respectar sempre. No, ja. Ho intento fer, a vegades m'acosta, però l'intento. Doncs, aquesta era la nostra lectura dels pressupostos. Llavors, davant d'aquesta impossibilitat, nosaltres de veure números, va haver un ball de números amb la comissió, i vam optar per esperar-nos a veure que ens presentessin els definitius. Vam presentar els definitius i, clar, ens va passar la memòria, jo diria que el dilluns o el dimarts, al vespre, ens va passar la memòria, i doncs, la memòria sorprèn. A mi em va sorprendre molt. Perquè primer de tot començar dient la legislatura, o sigui, la voluntat de l'alcaldia de presentar pressupostos d'aquesta legislatura durant novembre i desembre, com l'any anterior, no és cert. L'any anterior es va fer ben fet. L'any anterior no es va presentar octubre-novembre, no és una... És perquè tingui el temps suficient com perquè el pressupost sigui aprovat dintre de l'any. L'any passat es va fer el 20 de novembre. El fem el 17 de desembre, evidentment. El 17 de desembre vol dir que demà es publicarà, que hi haurà 15 dies per al·legacions. Si no hi ha al·legacions serà definitiu, si hi ha al·legacions haurà de tornar a passar per ple i, evidentment, a dia 1 no estarà. No passa res. És una qüestió... Però no podem dir-ho amb aquesta alegria, i més quan l'any passat, doncs, penso que va ser un motiu de satisfacció per tots els que estàvem aquí presents, que un any en ella fes uns pressupostos, i l'Albert va estar molt content d'explicar-nos-ho així, vam fer-ho així. Altres coses que en parlarem més tard i que creiem que no són tan menors a l'hora de trobar pressupostos tard, és un tema que ens hem trobat ara i que en parlarem més tard, amb el tema de les ordenances fiscals. Perquè a vegades no és un caprici que la gent vulgui aprovar els pressupostos quan toca, sinó perquè legalment s'han de fer quan toquen. Ordenances fiscals, si no les aproves dintre de l'exercici, n'hi ha moltes o algunes, encara que tinguin diferències de criteri amb l'assessor econòmic, encara que siguin bonificacions, que no es podran aplicar aquest any, per exemple, pel simple fet de no fer-ho a temps. Doncs és important? Sí, és important. Tenien els elements per fer-ho? A nosaltres ens sembla que sí. Tenien en Sergi Maldira, tenien l'Eric Sureda, que ja havien estat... han estat fent la liquidació del pressupost anterior, coneixen com ningú. Si algú coneix el pressupost de la casa i en quins recursos compta la casa, són ells dos. Això és evident i, per tant, sí que ens ha sobtat. Coses que ens han sobtat, el pla de mandat, que és la primera vegada que ho llegim, ens sembla molt interessant i ens agradaria que ens l'expliquessin, quin pla de mandat tenen. Això sí que ens donarà a nosaltres una eina per valorar, a veure si aquests anys podem contribuir en coses o no. Si aquí hi ha un pla de mandat ben estructurat i això sí, que si ho posa a la memòria, doncs esperem poder-ho veure. Coses que ens han sobtat, jo intentaré fer referència al seu,
a la seva memòria, que al final és l'explicació dels seus pressupostos. Es pot dir dinamitzar, fer un esforç en promoció econòmica i mesures de suport al comerç? Així es pot dir. D'entrada hem dit que la delegació per nosaltres està passada al tema urgent, però si no estigués passada, la dotació d'aquests pressupostos són 1.000 euros per promoció econòmica. Per tant, pots dir que 1.000 euros és un esforç en promoció econòmica? No, per nosaltres no. I aquest és un dels temes que nosaltres portàvem com a bàsics. Aquest, el de turisme, que treballava molt bé l'Anaïs, el de comerç... que llavors ens parla del final d'una etapa de confrontacions i judicialització. Aquí, per sort, s'ha acabat perquè els grups contingents estan junts, però no ha passat res més. Nosaltres estarem a l'oposició, farem una oposició molt tranquil·la i molt d'allò, com he intentat fer sempre, però en tot cas, qui tenia problemes ara ja els ha... No és perquè s'hagin esveït, sinó perquè s'han ajuntat per fer un govern. S'han resolt, mira. Bueno, això no ho sé. Jo l'únic que sé és que s'han ajuntat per fer un govern. Vale. No sé en què ha consistit aquest pacte de govern, tampoc. No ho sabem. No veiem en el programa, en els pressupostos d'aquest any, quines són propostes programàtiques d'Esquerra, per exemple, o programàtiques de Convergència, que hagin hagut de pactar, no els veiem, perquè tampoc no hi ha gaire més xitxa que aquesta. El pla de millores de l'escola. És evident que el pla de millores de l'escola va ser un encert total, que no va comptar, vull recordar que no va comptar amb la majoria, va comptar amb la majoria, però no amb l'unanimitat del ple, va comptar amb el vot del regidor no inscrit i amb el de l'equip de govern, i és un pla de millores per 5 anys. Molt ben documentat, hi havia tot un annex a darrere, amb tot un informe de l'arquitecte, per tant, en principi, que semblava que estava... Ara es diu que s'haurà de fer més coses, parlant amb l'escola, doncs perfecte, nosaltres també ens hi sumem, ens agradaria veure-ho, i perquè hi ha hagut aquestes modificacions, en tot cas, perquè ens semblava bastant ben planificat. O sigui, estàvem d'acord. Que ens parla de l'aparcament. Que vostè va fer un banc d'alcaldia el 17 de juliol. I quan un fa un banc d'alcaldia, que un banc d'alcaldia és una cosa bastant excepcional, clar, nosaltres ja li vam dir l'última vegada que estàvem esperant les mesures que s'havien de portar a terme el 1 de setembre. No ha arribat i tampoc no els veiem aquí. Ni l'estacionament de zona blava, ni els rellotges, ni... No ho veiem. No... Per tant, tampoc no veiem que en els pressupostos es tingui contemplat. Més enllà del tema de l'aparcament puntual, que nosaltres ja ens vam abstenir perquè vam creure que no ens resultarà el problema, que és l'aparcament que es fa darrere de Bàquer, però bueno, això és una opció que tenen, però que no, evidentment, no dona solució al seu banc d'alcaldia. Hi ha coses que no podem, com a grup, deixar de passar, perquè posa estat de despeses i posa, ja no consten les retribucions de plus de productivitat i transport que havia percebut en exercicis anteriors al secretari d'intervenció, quan sigui l'era. Jo tinc la memòria del senyor Plana, que deia exactament el mateix l'any passat. L'any passat ja se li havia tret. No és cert. No hi constava. Ja va fer molt bona feina. Ens consta que vostè també n'ha fet, perquè hem vist el registre d'entrada que va sol·licitar a veure si se li havien de seguir pagant, i va fer-ho, però que no hi constava dels pressupostos, i això era mèrit de l'antic govern, que haurien d'estar molt orgullosos, que és part de la seva herència, també. La plaça eventual de gerent, això és un dels temes que nosaltres portàvem al programa, el segon punt, això evidentment que és un obstacle per nosaltres, però per què és un obstacle? Tenim alguna cosa en contra d'en Sergi Baldira? No. No, tenim en contra que l'assessorament ha passat de dir-se gerència amb 10 punts, amb 10 funcions, des de l'organització de personal, ho podia fer gairebé tot per l'Ajuntament, a 4 punts, que tots són lligats als pressupostos, li disminueixen un terç, passa de 3 dies a 2, però per fer tot l'any, durant tot l'any, un tema que és liquidació de pressupostos i pressupostos, per nosaltres
no té cap sentit quan llavors ens trobem amb en Sergi, que, si permeteu fer el parèntesis, ens agradaria que estigués aquí, perquè no hem estat mai en contra de que els assessors estiguin a la taula, al contrari, i ara em sembla que tothom, ara, tothom hi estarà d'acord, no com antigament, i els assessors, jo, el dia que parlem d'urbanisme, ens agradarà que vingui l'arquitecte aquí i els pugui ser, per tant, ens hagués agradat, no tenim res en contra d'en Sergi, ara no trobem que sigui una despesa adequada. No ho trobem. Creiem que això s'hauria pogut resoldre d'altres maneres. Alguns ens van dir ja fa plens endarrere que venia a suplir la secretària, que no és veritat, perquè quan hi era la secretària se'l va llogar, per tant no és veritat. Però el que sí que passa ara és que no tenim secretaria d'intervenció i alguns, vostès estan molt tranquils, però nosaltres tenim un sentit d'indefensió perquè hi ha coses que no ens atrevim... Doncs, aquí assessora aquí. L'assessor jurídic que està aquí posat, que ens diuen que baixaran el preu i que ara ho discutirem, és assessor aquí. És assessor de l'Ajuntament? No. És assessor de l'alcaldia. El gerent és assessor de l'alcaldia. És que no ha de respondre davant de nosaltres per res. No cal, ell pot fer-ho per referència o perquè l'alcaldia li diu mira, passa'ls informació. Però no està realment... Per tant, a més, trobem que ja fa anys, ja fa massa temps, que necessitem una plaça d'intervenció com Déu mana, sobretot intervenció més que secretaria, que hi ha la Maria Pilar, però intervenció sí, perquè els números els hem de tenir tots clars, hi ha d'haver una figura que sigui independent i que pugui esvair dubtes en l'oposició i que el propi govern pugui estar tranquil. Clar, nosaltres de tranquils no ho estem si veiem que els pressupostos hi ha 11.000 euros per pagar a la Dolors Marc. Clar, que és una cosa que quan n'hem parlat d'això? 4 anys seguits, que se la va despatxar malament. Doncs alguna responsabilitat hi ha aquí, amb tot plegat. Llavors ens entenem que Transpins, l'empresa de residus, el haurem de pagar 3.000 i pico d'euros cap a 4.000 euros. Que en aquell moment nosaltres, d'Esquerra com jo, i si ara estiguéssim amb algú, faríem el mateix, ja vam dir que portaria conseqüències. I vostè tenia una... Bueno, vostè no. Aquí a l'Ajuntament, en principi a l'Ajuntament, hi havia uns assessors. Però, nois, qui té la responsabilitat d'això? No ho sé. No veiem que la responsabilitat sigui la que necessita el poble d'Àmbia. Ens parla dels serveis tècnics, de l'arquitecte, i que ara baixaran. Jo no ho sé veure enlloc, no ho sabem veure enlloc, eh? Hem agafat xifres, les xifres més han posat situació fins a maig, que això sí que m'agradaria preguntar-ho al gerent o a vostè, posa situació fins a maig i nova proposta, no entenc per què fins a maig. Perquè fins a maig la situació que hi havia dels professionals que has esmentat era la que consta a la memòria de l'alcaldia, que eren uns nivells de dedicació amb uns nivells de facturació. I a partir de maig va canviar? Que maig és el moment que hi ha unes eleccions i que hi ha un canvi de legislatura. Aquest supòsit, diguem, era el que hauria durat tot l'any, si s'hagués mantingut allò. Per tant, ja era de preveure que hi hagués una reestructuració i s'ha afrontat una reestructuració d'això. Nosaltres no la sabem veure. Però es posa fins a maig... De 137.000 o 127.000 a 105.000... No, factures a la mà. El senyor Pamant al setembre va facturar exactament el mateix que al maig, 4.335. Quant? 4.335. No, perquè es parla que la reestructuració ha estat, si no m'equivoco, el darrer mes d'aquest any i per l'any que ve. Doncs per què es posa fins a maig, és la pregunta que continuo fent. Fins a maig és en el sentit d'explicar per què fins a les dues... O sigui, la inèrcia que portaven era aquesta, diguem-ho. Setembre, l'Eric exactament igual. Està cobrant el que cobrava el mes de maig. Jo encara no he acabat d'entendre què ens ho volen explicar. Si l'any que ve cobrarà diferent. No, no m'has d'explicar res. Novembre i desembre és diferent. Exacte. Simplement que el desembre se'ls va tocar la nòmina a tothom i a partir de l'any que ve, que és el que t'he explicat, que baixem a tots un... L'assessor econòmic diu que novembre és diferent. L'Eric Sureda presenta una factura de novembre de 22 del 2015 de 2.783, que no és ni carn ni peix, no és ni 3.200 ni 2.400. Llavors,
Estan segurs que facturen aquesta gent sempre el mateix cada mes? En aquest cas, és com deia, concret, va haver un malentès per part d'ell que es va quedar i es regularitzaria. Per tant, a final d'any, veuràs que el novembre i el desembre constaran que ja hi ha hagut aquest canvi. Els efectes, però ara estem aprovant el pressupost de l'any que ve, amb el qual el compromís que tinc jo és que l'any que ve s'estableix la renegociació que s'ha fet. O sigui, eren uns professionals amb una dedicació i un cost determinat i s'ha renegociat perquè aquesta dedicació i aquest cost siguin diferents. Nosaltres seguim dubtant d'això fins que no ho veiem, diguéssim, clar, com és evident, perquè es posa en maig i després nova proposta, i aquesta nova proposta no és, no cal, podria haver dit a partir de l'any que ve, serà així. Que també el que s'està aprovant és això, eh? També posem els nostres dubtes. El que s'està aprovant sí. Avui és el de l'any vinent. Llavors veiem que s'intentarà fer una provisió d'un contracte d'obra menor per assessor jurídic i la quantitat que es fixa són 48 i no els 29. Però bé, és igual, ja ho veurem, ja ho discutirem. Nosaltres, evidentment, aquesta reducció no ens la podem... bueno, estem a la seva confiança. Si hem de jutjar per el que s'ha fet els últims anys, no? Perquè l'últim pressupostat és de 96 i s'ha pagat ara al final 127. Per tant, els pressupostos i en temes d'assessors i de serveis tècnics que facturen és un tema que per nosaltres estaria resolt si s'haguessin fet els deures el dia que s'havien hagut de fer, que era incorporar aquesta gent com a personal de l'Ajuntament. Sapiguem quines hores venen, quan venen, què fan, que exactament. A veure, l'horari d'ells està establert. Sí, sí. Ara suposo que en faran un altre, perquè si no, cobren menys, no? No. Faran menys... El sou que està aquí és el mateix sou que tenen. En Sergi fa de les 8 a les 3 el dilluns i dijous. L'Eric fa el mateix, de les 9 a les 3 quarts de 4, o sigui, en vez de les 8 de les 9. Mateixos dies. L'Àngel ve el dilluns, no, el dimarts i dijous, i l'Àngel fa de matí i tarda. Arriba a les 10 i sol plegar, tu t'ho pots dir, perquè l'altre dia eres a l'Ajuntament a quarts de 9 del vespre. Ho conec, encara que li haig de demanar sempre a la Maria Pilar. Però... Vull dir que... No, és que la pregunta era aquesta, la pregunta era... L'any que ve faran menys horari? No. És un mig de menys horari i menys diners. En el cas de l'Àngel no és menys horari, és menys diners. En el cas de l'Àlex no és menys horari, és menys diners. En el cas de l'Eri és menys horari, menys diners. Vale, doncs ja en parlarem, ja ho valorarem això, perquè clar, això què volem dir, que s'han estat pagant de més? No, bueno, és un ajust pressupostari que hem considerat oportú al nostre equip de govern, o sigui que jo no vull pedir que hagin pagat de més ni de menys els altres, simplement que hem considerat... Un dos dies, que el meu pare es mereix tot el nostre respecte, però que ve dos dies a la setmana, de matí i tarda, molt bé, però 4.300 euros, doncs bueno, està bé, si se la redueix, i no redueix el dia, ja ens ho explicaran, ja ho veurem. De moment no veiem res. Ja pots estar tranquil, sí, que és així. No hi estem gaire tranquils amb això, perquè no... No, perquè és un tema que ja ve de lluny. A veure, quan a una persona se li fa una proposta i accepta, penso que no hi ha pas més de discutir. I tant. Això vol dir que, mira, aquests anys s'ho han portat, si ho acceptava, en fi, tampoc no m'assembla gaire seriós, diguéssim. Bueno, jo de davant meu, o sigui, jo, tu potser hi eres, jo no hi era, per tant, jo puc dir d'ara endavant, però d'enrere... D'ara, que vostè hi és. Els preus són els mateixos. Per tant, no, el mes de desembre, mes de jo, quan jo vaig arribar, vam assentar-nos i vam parlar de les possibilitats. I hem estat negociant, que és normal que la gent, el seu sou, el vulgui negociar. I no sé si han mirat altres llocs o el que han decidit. Finalment es va decidir i varen agafar el compromís que els estava bé. Jo vaig dir que nosaltres, la legislatura, o sigui, el 2016, havíem d'afrontar uns reptes diferents. I es va quedar així. Han estat d'acord, així s'ha tirat endavant el pressupost. Jo el que demanaria, si encara estem en l'ús de la paraula, el que demanaríem en tot cas... Un segon, Sergi. És una negociació, que el que ha resultat és que s'han disminuït 37.000 euros de despesa en aquest tema. S'han reduït 37.000 euros de despesa. Ja en parlarem, i ho avaluarem, sisplau. És molt fàcil si s'han reduït
aquest assessor, quina responsabilitat té, per exemple. Se li demanarà alguna responsabilitat quan hagin d'indemnitzar, per exemple, Transpins? Se li demanarà? En el cas de Transpins, hi havia un informe favorable del Consell Comarcal. No era del Consell Comarcal perquè vostès van negar a admetre que era del Consell Comarcal. Era d'un advocat del Consell Comarcal. Perdoneu. Recordo molt bé d'aquest ple. No, són coses que ens afecten a... Però passem al pressupost i després, en tot cas, el torn obert de paraules, potser podríem parlar... No, jo em sembla que és la feina que hem de fer. Doncs... Si vostè ens oposa les partides que hi ha, ens diu que ens baixaran uns contenciosos, que sí que és veritat... Perquè n'hi ha que s'han acabat. Que s'han acabat, per sort, que no hauria d'haver existit mai, la majoria... Doncs també hem d'admetre que n'hi ha que estan generats per la pròpia administració per una manera de treballar que no ha sigut adequada. I vostè està heretant una sèrie d'assessors que potser s'ha de començar a mirar les coses d'una manera diferent, és l'únic que li estem dient. Perquè si no, si estem assumint les coses sense... i només ens dediquem a mirar a veure què podem rebaixar per veure... I això ho poso en dubte, però ho parlarem. Veurem què factura i què gira. Cap problema. I les zones que hi són. Com a resum de tot plegat, nosaltres ens hauria agradat molt que ens haguessin deixat veure el pressupost així. Números. Parlar de tot. Dels assessors, dels no assessors, de la promoció econòmica, del turisme que no existeix. Ara aquí dedicar-nos a fer... Ja sí que hi ha gent que pensa que ja m'allargo molt. Dedicats a fer partida per partida, és clar que tenim molts dubtes. Potser no és el moment, però hi ha coses que sobten, hi ha coses que s'hauran de comentar i que haurem de mirar des de les associacions, el tema de subvencions, el tema de les festes, el tema de festa major, quin tipus de subvenció té, quin retorn té cap al poble. Nosaltres, jo me'n recordo que fa uns anys enrere les comissions de festes havien fet un estat de costos i ingressos i explicaven a la gent el que havien rebut i doncs això, aquesta transparència ho havien. Per tant... Això jo crec que l'has de demanar a ells igual que ho podries demanar a les grups excursionistes que elles. És una associació igual que el... No. La festa de Berla, la subvenció de l'Ajuntament, aquí l'haig de demanar. És una associació igual que el casal d'estiu, perquè no me demanes les justificacions del casal d'estiu. Igualment. És el mateix? No, és el mateix, perquè el casal d'estiu té una partida que posa el casal d'estiu. Sí, aquí també. I aquí posa festa major, no posa comissió de festes. Per tant... Bueno, doncs ens hem equivocat a l'hora d'escriure la lectura. No és un error. No, home, no. Però és una associació amb un nit. No. Bueno, això també n'hem de parlar. Però ja en parlarem. Per tant, tanquem el pressupost del que estem. No, intento acabar. Perfecte. El que estem dient és que hi ha d'haver una mica més de rigor i que sí que ens agradaria haver mirat això, partida a partida, i llavors decidir, amb els diners si sobren o si falten, què fem. Llavors hauria sigut una altra cosa. Una altra cosa que hauria de dir, que és que hauria de canviar. Vau canviar? Alguna cosa a comentar? Sí, per part nostra és evident que votarem a favor d'aquests pressupostos. No estem satisfets en el sentit que és un tancament d'etapa absolut. Tota l'herència que portem del passat, no pas de la passada legislatura, sinó de molts i molts anys anteriors, s'està tancant. Tanquem un cicle de més de 10 anys, jo diria de pràcticament 15 anys. Som plenament favorables a les inversions que farem ara. Eren discutibles, podíem haver discutit si a la pista de bàsquet de darrere del consultori mèdic hi fèiem un aparcament com Esquerra Republicana, l'anterior legislatura havia proposat alguna vegada. Podia ser, era efectiu un aparcament en aquella zona, doncs perquè haguéssim pogut netejar de cotxes, diguem, a tota la zona. Ara bé, la proposta que se'ns va fer per ubicar allà, doncs, a través, a més de subvencions de la Diputació,
tot el que és l'espai de la Prenyina, ens va semblar molt interessant perquè ja parteix una estructura, vull dir, en capacitat, donarà vida al barri, al Firal, hi haurà més moviment de mainada, diguem-ne, a l'interior del poble, en aquella banda, i sobretot ens permetia una cosa, ens permetia de que l'edifici de l'estació tenir-lo, diguem-ne, net, entre cometes, en el sentit de que no hi tenim cap hipoteca per poder desenvolupar, doncs, amb l'acord de govern que tenim amb la Comissió de Convergència, doncs, de l'àrea de serveis que tenim intenció d'engegar algun dia, doncs, allà dalt, amb les partides que ja tenim aquest any d'estudis, és un any que farem projectes per invertir en el sector estratègic que considerem el turisme, el sector, no només a la banda aquella, sinó el sector estratègic que també tenim a la banda de Santa Brígida, i a partir d'aquí pensem que a través de buscar fons i ajudes exteriors, perquè les zones rurals necessitem ajudes exteriors per engegar grans projectes que ens revitalitzin l'economia local, ho podrem desenvolupar, doncs, jo diria que amb costos més que assumibles per no tenir-nos a endeutar. Si s'ha de fer l'endeutament, s'hagués de fer, el faríem, però en principi inclús pensem que si ho fem bé, podem intentar inclús d'anar reduint, ni que sigui mig punt, intentar anar reduint, doncs, el deute municipal. Això d'entrada. Tancar una etapa ens permetrà de quedar cares, i que quan ja no haguem de gastar-nos tots aquests diners amb advocats que ens hem anat gastant, amb indemnitzacions, etc., ens podrà permetre una cosa, vull dir que de cares al 2017 estaria molt bé, que seria poder començar ja l'inici, doncs, d'un pressupost participatiu en alguna àrea. Així és que podrem plantejar pel 2017 si fem una partida per joventut i convocar la joventut perquè ens puguin fer les propostes ells mateixos i que ells mateixos decideixin en base a la partida que més o menys es pugui assignar, doncs, a la política de joventut, que ells mateixos ho facin. Pot ser aquesta àrea, pot ser una altra, però en qualsevol cas podem començar nosaltres a partir d'estar una mica nets. Aquest any hem de fer una mica de neteja, per dir-ho així, d'organització de l'Ajuntament, de la infraestructura de l'Ajuntament. El teulat de l'Ajuntament l'hem d'arreglar, això no es valora, però necessitem tenir els arxius i tenir les coses ben arxivades. Necessitem posar una mica d'ordre administratiu a tot el que és les dependències municipals. Quan entreu allà, més d'una vegada veieu per allà com ho tenim tot. Ho tenim tot una mica mal endreçat, tot això s'ha d'anar arreglant. I aquest any una mica la voluntat que tenim és de dedicar a fer net, a posar ordre, a redactar els projectes, a aconseguir els diners que necessitarem per tirar endavant aquests projectes, els aconseguirem sense cap mena de dubte, i el 2007 podrem començar a fer un pressupost expansiu en el sentit que podrem començar a fer inversions importants, estratègiques, en l'àmbit no només del turisme i de la promoció econòmica. A més, tinguem present que des del Consorci Terrogent també s'està engegant un projecte que sobrepassa el que seria el que s'ha fet fins ara, que era el pla estratègic de tota la línia, perquè nosaltres, a més, l'entenem, no podem entendre'l si no l'entenem en tota la línia. I la promoció comercial, etc., estem segurs que el primer pas per fer la promoció comercial de Mer és tenir un aparcament i que els altres pobles sàpiguen que aparcant a l'entrada del poble podran accedir a comprar a les nostres botigues del centre de la vila, i això és bàsic per començar a promoure l'intercanvi entre els pobles. Entenem que una cosa és pensar en la promoció comercial i local pensada només per nosaltres, i l'altra la d'afavorir que la gent sàpiga i puguin venir des de fora, doncs, a passejar-se un moment i poder, doncs, fer compres locals a través de promoció.
Dit això, nosaltres pensem de que a nivell econòmic no només hi ha reducció de partides, sinó que des de l'Ajuntament i des de l'alcaldia en concret s'està fent d'una manera rigorosa una renegociació de contractes, de la despesa corrent, etc., que ens està afavorint que ens afavorirà que anem tinguent les coses cada vegada més que estalviem en allò que podem estalviar de despesa corrent. Per posar un exemple, havíem anunciat que posaríem un servei de WhatsApp a partir del mes de novembre, l'hem retrasat, segurament el posem al mes de gener. I el per què? Doncs el posem al mes de gener perquè ja tindrem tancat segurament el que és l'acord de renegociació amb les companyies, amb les comercials telefòniques de telefonia, perquè la línia aquesta ens vingui de franc, no tinguem un cost més i a més a més puguem abaixar els costos de comunicació que tenim ordinaris a l'Ajuntament. Per tots aquests motius, i no sé si me'n deixo alguns, però bueno, a nivell genèric, diguem que són de manera taxativa el tancament d'una etapa que ens permetrà començar-ne una altra més participativa i sobretot amb uns plans estratègics a mig termini i a llarg termini que em penso que poden ser molt positius doncs, pel conjunt del poble. Passem a votacions. Votem el pressupost. Tenim... Vots a favor. 6. Vots en contra. 4. Passarem al punt número 6, aprovació definitiva de les contribucions especials de la plaça del centre al carrer de Vall i adjacents. Com tots sabeu, es varen dur a terme també la legislatura passada i es varen acabar les obres de la plaça del centre al carrer de Vall. Acabades ja les obres i acabat tot l'expedient, ara toca doncs, passar la part corresponent als veïns. Un dels aspectes que jo deia que ens tocava doncs, fer aquest ajust pressupostari precisament és perquè quan varen decidir fer aquesta obra hi havia un puosc amb aquesta obra i se'ls va anul·lar el puosc i l'obra es va tirar endavant igualment. Per tant, aquesta obra l'ha assumit l'Ajuntament en el seu total i hi ha un 12% que és el cost que han de suportar els veïns. Avui passem doncs, amb aquest ple les quotes que han de suportar els veïns del carrer de Vall, plaça de centre, Narcís Junquera, Pep Ventura i l'altre... Paquito Moner. Alguna cosa a dir? Passem a votació. Vots a favor. El punt número 7, que és el que tu havies fet el comentari. Sí, no sé si ho ha preparat. No ha passat. Faig tot que llegeixo el punt 7 i després ho he parlat, potser no? Però... Sí, sí, ja no. Punt número 7. Modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de recollida de residus a partir de la proposta dels serveis socials de la comarca de la Selva. Aquí hi ha una ordenança que regulava doncs, una subvenció que venia dictada pels serveis socials, crec, de la legislatura passada, que la gent, doncs, que ells pensaven que necessitava doncs, un descompte a l'hora de la... de l'ordenança de la recollida de les escombraries. Aquí doncs, ens va arribar la proposta aquesta en la qual havíem de marcar nosaltres aquests tant percents de rebaixa o bonificació. Sembla ser que el grup de JA ha fet una petita esmena amb aquesta proposta. Sí, jo que no sé si la tenim aquí per poder-la llegir. No. No, esclar, ho hem de convidar a Sergi perquè no la preparés. Sergi?
Bueno, l'essència és que s'incorporés l'esmena que heu transmès, que és la que proposava en Juanjo, del Consell Comarcal. Però com és i perquè la portessis físicament? Jo no he interpretat així, he interpretat que fèieu aquesta proposta perquè ho vull dir com a esmena. Ja, jo li he traspassat a la Pilar perquè la vull dir... Ha estat el qual. No, però m'has dit abans que era el socòmic, jo. Llavors, en teoria, és un tema que jo li he posat a la Pilar perquè l'incorpori com a esmena i que ara es manifesta la intenció d'incorporar l'esmena i s'incorpora. Crec que no ho hem dit nosaltres, que és el socòmic econòmic, crec que ens ho heu dit. Home, però, bueno, Maria Rosa, ho he comentat perquè es pogués arreglar i pensava que, és que t'he demanat que ja en Sergi, pensava que portaries, que tocaves perquè fessis la... Si no, que et volia, ara. La puc llegir, si voleu. Jo crec. Sí, la puc llegir jo, però... No, és que l'apuntem... I que la reculli l'acte de la secretària. L'apuntem aquí mateix. Sí, es pot recollir. Que jo m'he dit que va molt malament, eh? És igual, ara en parlarem. No, és molt pur, eh? T'ho he dit, incorporar el següent paràgraf, ja te l'he passat, eh? Però s'ha de llegir en veu alta. Aquestes bonificacions hauran de ser sol·licitades pels interessats abans que el rebut anual hagi adquirit permesa. O sigui, sempre abans de l'1 d'abril que comença el període de recaptació involuntària. Tindrà efectes des de l'1 de gener de 2016. Sempre i quan els beneficiaris reuneixen els requisits establerts en aquesta ordenança pel seu rendiment a l'edat indicada. Ho expliquem? Perquè si no la gent deu pensar que aquests estan aquí fent aquí una pel·lícula. No, senzillament que nosaltres consideràvem, com hem dit abans, que si portàvem aprovació, encara que sigui una modificació d'ordenances fiscals, els terminis que els aportem, que és 17 de desembre, no dona temps encara menys el pressupost, perquè són 30 dies perquè puguin haver al·legacions, per poder estar vigents dintre de l'any. Si no estan vigents dintre de l'any, que era la discussió que teníem amb l'assessor econòmic, que sí, l'assessor econòmic... No, però no és un segon, i com és que jo avui he anat al Consell d'Alcaldes al Consell d'Alcaldes del Consell Comarcal i s'aprovaven les ordenances. Així totes les ordenances que aproven no seran vigents? A mi no em faci la pregunta. Jo acabo d'explicar i llavors a veure si tots entretes un poc. No, sí, sí, sí. Clar, és clar. No ho sé, vull dir, m'estranyes. Sí, però és que m'entens el que t'he dit jo? No. No ho entenc, no ho entenc. Si han portat els pressupostos i han portat el ple dels ordenats... Al final és una qüestió de que nosaltres consideràvem que era un perjudici. Si considereu que no és un perjudici, no el poseu. Jo t'he dit que m'estranya el context. Expliquem-ho, sisplau. Sí, perfecte. Me trobo això manual en mà de fa 4 anys, que és un manual bàsic, que és les ordenances fiscals tenen una periodicitat anual i, per tant, la majoria, moltes, si no estan aprovades el dia 1, no poden tenir efecte fins a l'any següent. Això és una cosa que ho sento, però es diu l'Ajuntament Fàcil, que és un paper que dona l'Associació de Municipis de Catalunya. Amb això, miro i dic, ostres, ho pregunto al Consell Comarcal, i no ho he preguntat a cap administratiu, he preguntat a en Juanjo, que és el cap del Servei de Recaptació, i m'ha dit que sí, que teníem un problema. A partir d'aquí, per solucionar-ho, perquè entri en vigor aquest any, ho heu de fer-ho així. Nosaltres, amb tota la bona voluntat del món, per no venir aquí a fotre un merder, ens anem primer amb en Sergi per dir-li incorpora-ho, doncs no cal fer tant d'allò. Incorporàvem, ja està, no passa res. Doncs és aquí el tema. Doncs... S'incorpora l'esmena, no? Si al final l'equip de govern o el seu assessor consideren que no és necessari, vull que facin el que vol. Si ha dit que s'incorpora l'esmena. Sí, però clar, és una sensació de dir, bueno, doncs no s'hi paga el deure. No, s'incorpora l'esmena, però jo l'únic que comentava ara que això me fa... O sigui, m'entens? Perquè ha estat precisament jo d'avui, m'has vist entrar, que jo entrava, i la Montse Sorinyà ha presentat els pressupostos i totes les ordenances en les quals, del Consell Comarcal, en les quals s'apuja, que també ens repercuteix, les escombraries, no sé què, no sé quantos, i els ha presentat avui. Després, què vol dir? Que estaríem fora de plaç? Les ordenances municipals, el Consell Comarcal és un altre tema, les municipals, potser, en Sergi, no ho sé. En Sergi el que discutia era si el fet de ser una bonificació estava també, o sigui, de ser una rectificació o una d'allò, però ja compartia amb nosaltres que sí que hi ha tributs que, evidentment, si no s'aproven el dia 1, per la seva meritació, que aquest és de l'abril,
no poden ser... Però en última instància, com que és una aplicació a favor del contribuent... Exacte. Però això ja ho diuen fons. Sí, vull dir que s'aplicaria, vull dir que... No, el que passa és, seria un conflictiu. Jo, cadascú que faci les letres tenim la nostra responsabilitat. Som responsables de si tenim una informació que ens sembla que és correcta. D'acord. La transmetem, però que no volem més perjudicar a l'Ajuntament. Així que clar. No, no, perfecte, ja està. Em sembla que sigui el revés. No, no, cap problema. Jo només he fet algunes erres més perquè, doncs, crec que no està bé, vull dir. Jo amb l'esmena aquesta, que vots a favor d'aquesta modificació. Una minuta. I ara passem al punt número 8, adhesió a l'Associació de Turisme de la Selva, Comarca de l'Aigua. Ens adherim a l'Associació de Turisme de la Selva, Comarca de l'Aigua, i designem com a representant de la corporació en els òrgans col·legiats el senyor Salvador Claray Pons. Es fixa l'import de 610,79 com a aportació a l'Ajuntament de Mer a l'Associació per l'anualitat 2016. Comunicar el present acord a l'Associació Turisme de la Selva. Hi ha alguna cosa? Sí, Josep, sempre us ho explico una mica, perquè a Mer no estàvem, no pagàvem, diguem-ne, no estàvem a la Comarca de l'Aigua, i ens ho van demanar expressament al municipi de Bonmatí, d'Anglès i de Mer, que no eren, i nosaltres, tot i que vam intentar que el Terbrugent ens veiessin com una unitat turística, per dir-ho així, i no pas més municipis, això no vam aconseguir-ho, però sí que ens van demanar que ens incorporessin tots els municipis, en aquest cas, doncs, Bonmatí, Anglès i Mer, aquest any ens incorporem, perquè... pensem que serà positiu per aconseguir precisament el que volem, que és la unitat turística. Unitat turística, amb això vull dir que des d'en aquest cas és el Consorci Terbrugent, estem considerant que el nostre producte turístic va des de Sant Feliu de Pallerols, que s'integrarà doncs, ben aviat al Consorci fins a Bonmatí, que tenim unes possibilitats enormes, vale, de sumar sinergies tots els pobles. En aquests moments, vull dir, s'està fent el pla d'usos de Susqueda i el pla d'usos del Brugent. Això vol dir que, per a més, nosaltres amb el pla d'usos veurem si podrem ajudar el sector de la pesca, que ens volien fer escola de pesca, etcètera, per la mainada. Ho veurem perquè a través de l'ACA, que és partícip del pla d'usos del Brugent, hi podrem treure nosaltres, ara si podem treure-ho com a mínim, les peticions que ens arriben de la societat, doncs poder-los incorporar en aquest pla d'usos, tenim que Susqueda, podrem fer d'aquí uns anys, cuidado, hi haurà activitats navegables, però que a partir d'aquest 2016 ja tindrem la visita a la presa. O sigui, la presa, la famosa sala de les columnes que havíem vist quan érem petits, a partir d'aquest any es podrà visitar. Ja es veurà com s'organitza això, però de moment ja tenim els acords amb Endesa per poder-ho fer. Tenim que la Cellera està fent un centre d'interpretació del territori, tenim que Anglès està movent el que és un museu industrial a la Vorés, tenim que Bonmatí, a part de formar part del Camí de Santiago, d'aquests oficials que estan al Segell, han trobat també unes ruïnes romanes. Aleshores, tot plegat, tot el conjunt del territori, tenim ja les possibilitats per començar, a partir d'aquest 2016, a engegar iniciatives conjuntes de promoció. Teníem una subvenció, aquí ara com a Consorci de Terbrugent, de 12.000 euros, per tal que una empresa, que es diu Decava, que són molt professionals, ens elaborarà durant aquest primer semestre de l'any 15 productes turístics. 15 productes vol dir 15 paquets. 15 paquets turístics que iran destinats directament a sectors diferents. Algun dels sectors doncs, pot ser per començar a arrencar l'oferta, pot ser el sector estudiantil, el sector dels nens, que és un sector important, educatiu, a través de medi ambient, de flora que tenim pel Brugent, de seguretat, etc. Perquè tot això, el mercat, aquest és un mercat bo perquè de 15 anys tornen, diguem-ne. És un mercat amb visió de futur. Però a part d'això, podrem tractar paquets de turisme, doncs, de turisme cultural, de turisme patrimonial, etc. I tot això durant aquest 2016 ja ho veurem.
És a dir, no haurem d'esperança. Aleshores vam decidir incorporar-nos a tots a l'associació aquesta de la comarca de l'Aigua, amb la voluntat que des del Consell Comarcal després ens ajudessin i fessin l'esforç, vale, de promoure-nos tots com a territori. Perquè entenem que el turisme hem d'anar com a territori. De que cada poble, de manera aïllada, si no sumem amb els veïns, anem coixos. I per això doncs, vull dir, hem fet cas a la sol·licitud del Consell Comarcal i demanem doncs, vull dir, el vot afirmatiu a l'adhesió amb tot l'entusiasme que sigui possible. Nosaltres comentem que estem molt contents d'aquesta decisió, que no només és sèrie, sinó ser proactius i, òbviament, pagar les quotes per sèrie i que esperem que això ens porti molts resultats, o sigui. Si em permeteu, molt ràpidament, en conjunt de Terra Brugent, tot molt bé, vull dir, tractar-ho tot en conjunt, que el territori sigui com un paquet turístic, és ideal, però mentre l'anglès es prepara la vorés, bon matí troba les ruïnes, Susqueda es torna navegable, el paquet aquest poder es dispersa, si només canviem els vestuaris, vull dir, com a turisme, a Mer, tractant-se un ple de l'Ajuntament de Mer, també estem esperant les propostes explícites de Mer i concretes, igual que els altres territoris tenen, doncs, per arreglar la vorés o per restablir les runes de bon matí. Si em permets, no sé si... El nostre, a veure, a dintre el que és estudis, te diré que hem anat, que nosaltres ja hem començat a fer passos i que volem tirar un projecte endavant que és en Fons Feda per fer de lo que és tota la zona de l'estació, zona de caravani, que va de completar tot lo que és l'espai del pícnic, intentar fer un alberg i això mateix equiparat, o sigui, portar a terme el que és, o sigui, ja que tindrem les casetes del camp de futbol noves i tal, a veure si podem cavar una zona esportiva tal com cal, amb una piscina de petites dimensions a la part de baix i amb alguna altra cosa dient que tot plegat ens complementi la zona turística de lo que és el poble de Mer. I això ja hem començat a fer algun tràmit que sortiran els fons FEDER, està per caure d'Europa i sobretot és en àmbit turístic. I això ja hem començat a anar nosaltres i hem fet un compàs i hem presentat la primera documentació i a partir d'aquí quedi clar que hem de treballar molt i que tenim moltes ganes. Esperem que aquesta vegada a Mer, que no ha tingut mai la sort de poder-se acollir, que jo recordi amb uns fons FEDER, que ho treballarem incansablement i que puguem arribar amb alguna cosa definitiva i que ens durem brenzida. En quant, clar, evidentment, si no tenim l'embassament aquí, els que tindran el pla d'usos són ells, però si fem del nostre poble un poble atractiu i per començar tot el que has dit, o sigui, dels tres pobles que dius i allà rubricar, Amer és el poble que té més gent que es para a dormir, aquest any em sembla que són 1.000 i pico de gent que s'ha quedat, la Cellera no té cap plaça hotelera, fora de dos cases de turisme rural, i Anglès poca cosa té. O sigui, de tots els pobles, al final la que més gent es queda és el poble de Mer. O sigui que això, tots plegats, tirem empenta endavant i portem endavant perquè d'equipaments estem molt bé i que crec que podrem tirar. I junt amb tot això, inclús si pot tenir alguna altra cosa pensada, que tots plegats ja us convidarem a participar en aquest projecte turístic i ja dic, el primer pas ja l'hem fet, i hem fet de demanar, i ara això està al caure, em sembla que 8, 10, 15 dies això ja es podrà començar a tramitar. Si em permet, Maria Rosa, vull dir, sí, perdona, t'ampliaria una mica més el de Llonces. La idea que tenim nosaltres és que l'estació ha de ser l'àrea de servei turístic de la ruta de Girona a Olot, una àrea de serveis. Aleshores, la previsió que hi tenim és tenir una àrea d'acampada, una àrea petita de caravaning, i no pas un alberg, sinó un hostel. Un hostel és un concepte diferent, molt novedós, diguem-ne, en quan l'alberg pot tenir una categoria molt de gent jove, etc., i un hostel no. És un allotjament econòmic, un allotjament de pas, un allotjament que et permet, que també és a les grans ciutats, i com a cosa més novedosa d'aquesta àrea, és un equipament nou, que és una cuina. Una cuina d'ús, que pot ser d'ús nostre per les entitats,
pot ser d'ús nostre per tallers i per coses de gastronòmiques nostres de la gent de Mer, però més a més pot ser un gran atractiu, doncs, a part de donar servei al hostel i que puguem tenir grups de gent i que puguin cuinar ells mateixos o la gent que vinguin en caravàning o la gent de càmping, etc. I allà a la barbacoa, per exemple, i tot plegat, però pensem que pot ser l'única àrea de servei turístic que hi hagi des de Girona fins a Olot. Igual que fa 50 anys érem nosaltres la zona de reclar els trens i tot plegat. D'altra banda, a la banda del que és la muntanya de Santa Brígida, volem fer una declaració simbòlica, més que res, que és de zona esportiva de vol. Com sabeu, a l'àrea aquesta s'hi fa el parapent. El parapent comença a tenir un mercat europeu molt important, molt important. A Mer no és Santa Brígida, no és un lloc excepcional per volar amb parapent, perquè és un esport i els esportistes busquen zones més altes, però és un lloc per gent que s'inicia en aquest esport. La gent inicial d'aquest esport és un bon lloc, estan molt limitats, diguem-ne, també perquè estem en una zona de vol. A Puigdefrou abans s'hi volava, ara ja no permeten volar-hi perquè estem en una zona que els Ryanair ens passen per aquí a sobre. Aleshores, vull dir, farem aquesta declaració que ens implicarà senyalització, ens explicarà senyalitzar que quan la gent pugi cap a la muntanya Santa Brígida sàpiguen que pot haver-hi algú que estigui baixant i que vagin amb precaució, i en l'àrea ludicoesportiva, doncs, amb la piscina, etc., ens complementaria també, doncs, el turisme, també ens hi ajuda a tenir aquests serveis extres de piscina, etc. I d'altra banda, a lo que és la plana de Sant Climent, tenim previst elaborar una sèrie de rutes en bicicleta familiar. No volem que la bicicleta sigui només de pas pel carril bici, sinó que volem que la gent que es quedi a viure, a pernoctar entre nosaltres, pugui tenir rutes familiars, doncs, de passeig per anar, doncs, cap a Roca Negra, rutes a la banda, diguem-ne, de Sant Climent a l'altra riba del Ter. A més tindrem que el Brugent, com es riu, hi haurà un pla d'usos i veurem a mesura amb el temps si anem netejant, si anem a dormir, i si des de la Font Grossa de Sant Fruc de Pallarols fins al Pasteral o al Boramer, ja s'hi anirà veient, no? Però en qualsevol cas tindrem una oferta a nosaltres central, molt central en tot el que és la línia, i per aquest seria una mica el projecte que anirem treballant i que estic segura que amb les aportacions de l'oposició podrem aconseguir una bona cosa. És això, tot plegat, i després, doncs, ja tenint en compte que hi ha gent que Mer voluntàriament ja treballa molt, perquè, per exemple, ara ja per acabar la intervenció, doncs, perquè els veig amb ells, gent que han fet un esforç gran amb les fonts de Mer i a recuperar, o sigui, Mer tenim amb turisme, i per tant hem de donar-li sortida, i aquesta ha estat la nostra idea d'intentar aquest funcionari. A veure si tots plegats podem aconseguir-ho, i ojalà, si ho aconseguíssim, acabaríem una legislatura amb una cosa important pel poble, perquè en quant a equipaments jo penso que estem bastant bé, i per tant tots pensem que el poble hauria de tenir un futur turístic. El millor que em passa és que sóc novell i com que jo venia a parlar de pressupostos i he sentit pot ser, volem, tenim previst, veurem amb el temps, ens agradaria. A nosaltres ens agradaria que tot això, si és que hi ha un primer pas, alguna partida es veia reflexada en els pressupostos. Està la partida dels estudis, que és el que t'he dit jo. Redacció de projectes tenim, tot i que està parlat, per exemple, amb Diputació i Consell Comarcal, avui ha comunicat que també pot tindre uns tècnics, que, bueno, puguem tenir també alguna mena de subvenció a través d'un altre per poder-ho... Jo amb qui he parlat en aquest moment, que ho hem parlat, ha estat en Diputació. I agrair això de conjuntament i de poder-ho fer així, vull dir, tenim una tècnica en turisme, i ho agraïm perquè en el primer pas ja no hi hem sigut. Bueno, és una cosa molt gran, eh? Jo sí que puc dir-ho un parell, 30 segons. Aquest punt estàvem parlant de com entrar l'aigua. Sí, sí. Parlàvem de... Val, agraïm les informacions d'en Salvador, gràcies.
m'agrada venir els plens perquè m'entén les coses, perquè vam fer una comissió de pressupostos on parlàvem de redacció de projectes i no es va sortir per res això. Molt bé, ens n'alegrem. Ens agradaria que ens ho haguessin explicat en el seu moment i poder dir que haguéssim pogut col·laborar, però en fi, cadascú... Poder ens hem avançat en exposar-ho també avui, d'aquesta manera, possiblement. Potser ja hem avançat, perquè són temes que no estan pas verds, els temes. El que passa, vull dir que costa molt, perquè l'estratègia és global, ens queden molts temes pendents, això vol dir moltes reunions. El pla estratègic de MER, la idea general, la teníem feta de fa mesos, la volíem presentar fa mesos, però com que va lligada amb tot el que és el tecnologia, amb tota la línia, volíem esperar més a anunciar en el sentit que volíem presentar el projecte d'un presentat global. Ha sortit així ara, en qualsevol cas sí que tens raó, que potser no era el moment oportú, no ho sé. En qualsevol cas hem aprofitat la benentesa per explicar que sí que hi ha política turística, que sí que ens interessa molt, perquè volem que a l'economia local de MER una part important, ni que sigui un 5% o un 6% del producte interior brut, ens vingui del turisme, que això ens pugui generar nous llocs de treball, per pocs que siguin, per arrencar el comerç. I pensem que és estratègicament pensat a mitjà termini, que és quan veurem els resultats. Va, passem a votació, doncs, si no hi ha res més. Tens alguna cosa a dir? Igual, ja ho diem. No, perquè ens estem allargant excessivament amb temes que no són d'això, que estaven en una altra consideració, però que cadascú fa el pensament. Passem. Votem. Vots a favor? Convocatòries electròniques. Proposta d'acord amb la notificació de les convocatòries per mitjà de correu electrònic. Primer, establir que les sessions ordinàries i extraordinàries del ple seran convocades per mitjà... No ho llegeixo, ho explico més ràpid. Un dels dies que ens vam veure va ser que avui, que tenim les xarxes, i que és una cosa molt important, que potser podíem plegar de tenir en Simón, doncs, haver d'anar a trobar la tarda, que li hagués de signar el paper de la convocatòria, i està permès que les convocatòries es puguin fer a través del mail de cada persona. Ho vam parlar amb l'equip de govern, ells van dir que hi estaven molt d'acord, i per això es porta ple. L'únic que sí és que quan s'envia la convocatòria hem de tenir el conforme rebut de la convocatòria, si no, evidentment, haurem de desplaçar-nos igual a buscar-vos per la convocatòria. Alguna cosa a dir? Passem a... Bueno, i per part nostra, per descomptat, i sumaríem qualsevol altre tipus de documentació sense tindre ni que demanar-la de forma electrònica, sense cap tipus de dubte, per tant, més d'acord. Doncs passem a votació. Vots a favor. I ara passarem al punt número 10 del conveni d'adhesió a la xarxa de punts d'informació i lectura una PILS, que en diuen. A veure, això, el ple passat, en Jordi va dir a veure per què no estàvem a la xarxa de biblioteques. Jo vaig agafar el compromís que me n'assabentaria com havia anat i per què no hi som. Dir-te que està a la xarxa de biblioteques, l'estructura de la nostra sala de lectura no pot estar a la xarxa de biblioteques, igual que no hi està la de la Sidera i tal. Resulta que vaig agafar el projecte, vaig trucar a una senyora, que jo anteriorment ja ho sabeu, que doncs era una puntera amb la sala de lectura, i va tornar a venir a l'Ajuntament i en vàrem parlar. Hi havia un petit camp que no es va acabar de finalitzar a la legislatura passada i que per això avui ho portem a ple, que nosaltres, o sigui, en quant edifici, en quant infraestructura, en quant els mitjans que demanen compleixen els requisits, però la plaça de la persona que tenim a la sala de lectura la teníem com a auxiliar administrativa. I en aquest cas es requereix una administrativa. I ara el que fem en aquest ple, doncs per poder-nos tornar a adherir a la xarxa aquesta, que no és xarxa, que és PIL, doncs hem passat, i això ja està contemplat al pressupost,
que la persona que porta, que és la Carme, en lloc d'estar com a auxiliar administrativa, estarà d'administrativa. L'horari serà el mateix i en principi tot continuarà igual. Alguna pregunta? Si em permets, jo també he fet els deures i per ampliar una miqueta d'això mateix, jo he estat parlant amb el que seria la Carme Arrereda, que és la cap del servei de biblioteques, diguem que és la cap de l'Helena Rodó. En el moment que es va obrir la biblioteca de Mer, l'Helena Rodó estava fent una suplència de la Carme, i com que ja portava el tema de Mer, el portava ella, doncs han continuat així, és així. Sobretot el dia que vam parlar-ho, un dels temes era que si a Mer havia estat amb Millennium. El Millennium és el sistema que utilitzen les biblioteques en general i és el que, gràcies a aquest programa, doncs hi ha el que se'n diu el préstec interbibliotecari. Llavors a Mer sí que hi havia estat. El motiu pel qual hi havia estat a Mer era una prova pilot. Era una prova pilot que havia estat en un parell de municipis de Girona i un parell de municipis de Barcelona. Prova pilot que no va funcionar. Però no és que no funcionés només a Mer, que tampoc va funcionar, sinó que no va funcionar tampoc als altres municipis. Jo, parlant amb ella, li he comentat i li he demanat, per tal de poder parlar-ne i assessorar-ne en cas que es pogués, si hi havia la possibilitat de que Mer pogués entrar d'alguna manera al Millennium. És un projecte, aquest pilot, diguem-ne, que va quedar tancat, per tant, actualment no, tal com bé em va informar l'alcaldessa, no es pot estar dintre del Millennium. És una llàstima, perquè t'aporta més beneficis que cap altra cosa, però realment sí que el que m'ha comentat és que durant 4 o 5 anys el funcionament és correcte, no de Mer, sobretot, no és una qüestió que tingui res a veure amb Mer, vull dir, és en general, doncs que més endavant es podrien plantejar, però que el tema de subvencions estava com estava i que estava complicat. Per tant, jo també he fet els deures, és més que res concretar un parell de coses que van a batallar mateix, vull dir, no... Aquí només podríem afegir que, clar, no tenim el Millennium, però sí que podem veure a l'hora de fer préstec de llibres, si es va a la sala, que es pot saber qui té el llibre i també es pot demanar. Com que Anglès està adherit a la xarxa de biblioteques, nosaltres, ja hem parlat amb la Carme, el que sí que podem fer és que ella ho pugui demanar a Anglès, i Anglès després és molt fàcil donar un servei a la gent de Mer a través d'Anglès. Perquè si convé, jo mateixa puc baixar un dia a la setmana a buscar llibres i deixar-los a la biblioteca, o tu quan passis, o l'altre. Jo penso que tot i no estan aquí, si hi ha bona voluntat per part de tots plegats, doncs que el servei, que és una mica el que varia, que és el préstec de llibres, que no, el fons bibliotecari que no tingui a Mer o tingui un altre lloc i vulguis llegir una novel·la, doncs jo penso que tots plegats també ho podem aconseguir. El que sí que porta és que, sí que si fos possible, porta un pèl més d'esforç en el que és el fons bibliotecari propi. Sí. És el que comporta el fet de la dificultat en aquest préstec interbibliotecari, que si el fons propi es pogués reforçar un pèl més, és bàsicament això. És que... Puc parlar? Sí, podem trencar esquemes. Nosaltres estem per... Doncs, trenquem esquemes. Una mica de brevi amb això. Vull dir que el problema que tenim aquí a Mer és que no tenim... que el poble de Mer no té biblioteca. Aquest és el problema. És sala de lectura. Aquest és el problema. O sigui, perquè està clar. O sigui, llavors, si nosaltres poguéssim tenir biblioteca, automàticament entraríem dintre de la xarxa de biblioteques i obtindríem moltes més coses que no pas tenim ara. Ara simplement som sala de lectura i prou. Sí, però... Dintre de la biblioteca de l'institut. Sí, però torno a repetir el mateix. O sigui, a veure, la xarxa de biblioteques, o sigui, la d'anglès, si vostè vol una novel·la o un volum per llegir i no el té, hi ha un servei que van un o dos dies a la setmana. Per tant, també has d'esperar un o dos dies. Jo penso que aquest servei, des de Mer, dintre la nostra estructura, el podrem donar força igual. Ens hem d'esforçar. I en quant a poder anar amb el carnet de la xarxa, ai, de la sala de lectura, jo crec que podem entrar... no? Vam parlar d'això, vam parlar... Sí, quan això s'ha acabat de conèixer. Vam parlar amb l'Helena Rodó, aviam si podíem aconseguir d'alguna manera que qualsevol carnet de bibliotecari de la xarxa, sàpigues
que si una persona doncs, està, té carnet en Salvador Allende de Girona, vale, que pugui venir aquí i que hagis d'anar fent carnets contínuament i emplenar la cartera de carnets de biblioteca. No, ja, ja. En qualsevol cas, per lo que és emet, una sala de lectura està molt bé. El fet de que Anglès tingui la biblioteca, també com a estructura de país, nosaltres com no podem aspirar a tenir-ho tot. Val? I em sembla correcte, vull dir, en aquest sentit, que nosaltres podem tenir, que pels pobles més menuts tinguem un centre de lectura molt a la vora, molt a la vora, una biblioteca oficial, perquè això ens facilitarà l'intercanvi amb una facilitat enorme. Passem a votació. Sí, sí. Pots a favor? Una minut. Ja ara un punt, que és el 12è, ja, suspensió potestativa de llicències per la redacció del POM. Ja, ho explicaré breument, després si hi ha preguntes les contestem. Com hem dit, el POM és un projecte important urbanístic que l'ERC no té des de l'any 80 i pico, que s'han fet modificació, que això ens ha comportat molts maldecaps i que per tant ens hem posat al cap, això es tancarà i per tant ha anat avançant. Ells ho van començar la legislatura passada, ja ara ja hem arribat al punt que el tenim molt avançat. Quan això està tan avançat, convé fer una suspensió d'algunes llicències. Per què? Doncs perquè hi ha alguna zona urbanitzable que no és urbana o urbana, que no sé què, que té o una modificació. Que si hi ha un projecte de carrer que passa per aquí, el millor passa per allà, això, com que urbanisme dictamina i va mirant cada pas que fem, doncs s'ha de fer aquest pas. Després d'aquest pas, una vegada hàgim acabat, que el tinguem ja pràcticament, que jo crec, març, abril, potser abans, podrem fer el ple en el qual portarem això ja a la aprovació inicial del projecte del POM. Una vegada hàgim aprovat el projecte del POM inicial, crec que març-abril l'hi podrem portar. Després, doncs, això estarà a exposició pública, han de passar els mesos pertinents i després ja vindrà l'aprovació definitiva. Comptem doncs, que amb un marge de temps, tot lo ràpid que puguem anar i que no deixem de treballar, evidentment, amb l'arquitecte, jo mateix he anat dues vegades ja a mobilitat a Barcelona i vull dir, es fan els passos que toca i es va a urbanisme i intentarem ser el màxim d'eficaços i ràpids que ens sigui possible. Si hi ha alguna cosa a comentar i si no, passem a votació. Passem a votació, doncs. Vol, per favor. Tan ràpid. Unanimitat. Ja la migdiada, ja. Ha sigut molt ràpid. Després hi ha l'últim, bueno, tercer últim punt del ple, doncs la moció de suport a la resolució del Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya, en el mandat democràtic que va obtenir el 27 de setembre de 2015, en la majoria d'escons, va presentar una moció el dia 1 de l'11 i en el qual nosaltres ens hi volem adherir. Si hi ha alguna cosa a comentar? El 9 de novembre va ser l'aprovació. 1 de l'11. Ah, la moció, perdona, el 9 de novembre, no ho he llegit tot. És la moció del 9 de novembre. Val, sí. Des del 11, no? La declaració. Sí, sí. La declaració es va aprovar el 9 de novembre. Va fer un dilluns. Sí, el 9 va aprovar. Un any després, exacte, es va fer llavors. Veiem que dos dies, eh? Hi ha alguna cosa a comentar? Passem a votació, doncs. Sí, tenim. Tot, per favor. I ara vindria la part de, no sé, fem torn primer de regidors, parlo jo primer alguns informes d'alcaldia que m'agradaria donar, que ja seré breu perquè ens hem anat allargant molt. Però és un criteri seu, esteu obrents del pla. Com vulgueu, què voleu, primer els informes d'alcaldia o voleu començar el torn de tots els regidors així? És igual. Va, doncs torn de regidors. Torn de regidors i al final faig jo l'informe d'alcaldia.
A quina zona d'allà dalt a l'estació, allà on es vol fer la zona d'aparcament? Sí, allà, a la zona de l'estació que es vol fer zona d'aparcament. Allà, que vol fer de les caravanes. Ah, àrea de caravanes. Aquella zona. Hi ha alguna zona que l'Ajuntament pagui lloguer allà o no? Tot allò, allà on hi ha l'estació antiga, que és allò on hi ha els... com l'emmagatzematge del pessebre vivent, tot allò és propietat municipal. La zona de pícnic. Sí, l'àrea de pícnic. L'àrea de pícnic, sí. I allà l'àrea de pícnic es paga lloguer. Sí, paga lloguer, sí. Com a rústic, eh? Em sembla que són... 1.500 euros anuals. De la part de... Bueno, però tota la fica de dalt. L'altre és tot propietat municipal. És el pícnic i després a l'esquerra hi ha com un pixau. Allà també forma part del lloguer. Bueno, si és igual, hem dit alguna cosa. No, no, no. Informes de la regidora, no? Bueno, com que ara li havia començat. No, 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 no. Primer informe. Clar, és que si no... Començo jo, doncs? Sí. Sí, millor? A veure, jo informes d'alcaldia, només us vull informar quatre coses puntuals que ens han sortit doncs, aquesta última setmana. Bueno, la de Transpins, que ja n'hem parlat, que finalment tanquem un contenciós amb Transpins, que la sentència està favorable a l'Ajuntament de Mer, que en el seu primer moment, si m'equivoco, em rectifiqui el bon, sembla que eren, que demanaven 60.000 euros a l'Ajuntament de Mer, que posteriorment en demanaven la quantitat de 9.000 o 12.000. Se li van oferir 9.000. Se li van oferir 9 o 12.000 i finalment tampoc ho va acceptar i finalment l'Ajuntament doncs, ha tingut la sentència favorable i això hem acabat liquidant, que ho vam fer a finals del mes passat, 3.200 o 3.100 euros, i tenim una de les sentències que hi havia obertes del contenciós que l'hem pogut tancar. Un altre contenciós que tancarem i que potser no és tan favorable és el de l'assessora o diguem-li comptable que portava l'Ajuntament de Mer, que era la senyora Mac. En aquest cas doncs, l'Ajuntament estem obligats a pagar-li 10.000 euros, que hem deixat una partida i els pagarem aquest gener perquè ja no, evidentment aquest doncs, no ha estat favorable, no va ser la manera que se la va treure, no va ser del tot procedent, així ho ha dictaminat el jutge i han d'acatar les ordres i per tant és un altre, tot i que pagarem, però bueno, jo penso que tanquem un altre contenciós i que bé vagi. I un altre que ens ha arribat doncs, ahir, el dia 11, que bueno, no ens va arribar, ens ha arribat ara, que el jutjat, avui em penso que ha entrat al registre, el jutjat contenciós el dia 11 va dictar sentència sobre els pisos vaca. I ens ha dit que hem d'anul·lar la llicència d'obres concedida al febrer del 2004, que l'Ajuntament de Mer va concedir aquesta llicència. Què us diré jo? És una cosa doncs, que s'ha lluitat molt, perquè no haguéssim d'anul·lar la llicència, però pensem una cosa, durant tota aquesta lluita que hi ha hagut, tenim un avantatge. Quin avantatge tenim? Que Urbanisme ens ha aprovat, hem legalitzat l'edifici. Per tant, la feina de l'equip de govern actual, de tots, bueno, bàsicament doncs, dels advocats i de mi mateixa i tal, que ja estem, ja he començat avui mateix contactes amb Urbanisme Barcelona i anirem on calgui, hem d'intentar, nosaltres hem d'anul·lar la llicència, anar a l'inscriure al registre i anul·lar la llicència, però tenim un as a la màniga, que nosaltres podem donar una llicència nova d'aquest edifici, que fa un any, dos anys, tres anys, això no ho teníem, ara sí que ho tenim, no sé, es va aprovar, crec, l'any passat, ara sí que tenim això i és una mica esperançador que puguem fer-hi alguna cosa. Esperem, doncs, que puguem fer-hi alguna cosa, lluitarem i evidentment que anirem fent, vull dir que aquest no està tancat, però que el temps ens ha permès aquest marge. Anul·lar llicència, però contrapartida, tenir l'edifici legalitzat per donar una llicència.
Clar, després que sigui l'administració, a veure com s'ho vol menjar. Si es diu anul·leu la llicència, no ens pot pas dir tireu l'edifici a terra si ja tenim legalitzat per poder donar la llicència. Per tant, aquí és on tornem a començar la feina de treball de camp, que diguéssim. Després, en data d'ahir, dia 16, hem comunicat a la Direcció General d'Administració Local que el titular de la plaça de Secretaria d'Intervenció de l'Ajuntament de Mer està de baixa per incapacitat laboral temporal. Per què dic això? Perquè ens va arribar que a Barcelona doncs, no es havia enviat per EACAT la baixa i la suspensió de la secretària i ara doncs, ho hem fet. I ens consta que hi ha una habilitat nacional que ha demanat en caràcter provisional la plaça de Mer. L'equip de govern estem treballant en aquest moment, treballant i valorant la incorporació doncs, d'aquesta plaça que ha demanat aquesta habilitat nacional en caràcter provisional. Un altre tema important que penso que també s'ha de tenir en compte és de la llei de transparència. A partir de l'1 de gener, per obligatorietat, entra la llei de la transparència. En junta de govern es va demanar ja l'adhesió de que ofereix l'administració, la Generalitat, amb aquest hi ha un link en la qual nosaltres. Aquest és un primer pas que s'ha de complir amb caràcter obligatori. Però nosaltres, l'equip de govern, com he dit, és obligatori, però nosaltres estem contents de poder tenir això. Doncs per què? Doncs perquè tot estarà penjat en un web, hi haurà doncs, el que aquí estem discutint, doncs, si el sou del regidor, si el sou de l'alcalde, si el catàleg de serveis, si els llocs de treball, si el codi ètic dels càrrecs, si els inventaris de béns municipals, que no els tenim tots. O sigui, això ens obliga a una gran feinada terrible. Però és una de les feines que també ens hi posarem de cap perquè s'ha de complir i esperem que amb un marge, donen un marge de 5-6 mesos per posar-nos al dia. I doncs, informes d'alcaldia, dir-te només ara ja, no és informe d'alcaldia sinó és en plan sobre el banc que m'has parlat d'alcaldia, dir-te que sí que m'hagués agradat pugueu portar a terme molt ràpid, però que pensant que no teníem un espai habilitat, vaig creure oportú doncs, de desistir fins a tenir l'espai habilitat. I que un cop aprovat pressupost ja he dit que es començaria i tan bon punt tinguem el P de la pàrquing municipal, ens posarem seriosos amb aquest tema. I res més en principi. Si algú vol fer algun comentari, bueno, passem el torn de paraula al regidor sobre la seva àrea de regidoria i després doncs, el trets i preguntes. Començo jo? Sí, sí. Sí. Bueno, doncs com a regidor de compartida amb en Joan doncs, de la brigada de medi ambient, de viabilitat, de via pública, d'aparcaments i coses vàries, farem una mica de resum del que hem fet durant aquests 6 mesos i d'un projecte doncs, que ja està en els pressupostos i que en principi doncs, hem pensat doncs, que havíem d'exposar. En principi una de les coses més immediates és que a partir del mes d'abril la nau que tenim al pujar del Solivent doncs, es deixa. Canviem d'ubicació a la nau actual, ens anem a lo que és la zona industrial, ja com a nau, perquè senzillament tenir una nau a dintre de la zona urbana provoca les seves molèsties, tant organitzatives nostres com amb els veïns que estan allà, i creiem doncs, bueno, doncs que és una gran millora, en el sentit que tindrem molt més espai, podrem tenir totes les coses ubicades en un sol lloc, perquè ara tenim doncs, allà a la nau i tenim diverses coses. Ens anem al polivalent i tenim unes altres. Ens anem allà on hem estat parlant dels trens, on feien les reparacions, que n'hi tenim unes altres. I creiem que això és el voltar cada dia amunt i avall i això no ens permet tenir un rendiment correcte del que pot ser la brigada en si. També ens permetrà doncs, tenir una més doncs, una bona organització i tenir doncs, tots els materials classificats, tot el que tenim a la brigada, i
Un dels últims reptes que ens hem plantejat, i això ho hem plantejat directament amb altres ajuntaments, és que compartirem un llistat de tot el que tenim d'infraestructura movible. Infraestructura movible a dintre de l'Ajuntament de Mer, com tenen també a les Planes, com tenen a Sant Feliu, la Cellera, Anglès, Bonmatí, Osor, perquè estem a dintre tot el Carbogent, que sempre parlem del Carbogent, on, per exemple, doncs, si les Planes necessiten cadires i nosaltres aquí no els hem fet fer servir aquest cap de setmana, doncs, per què hem de llogar cadires en un altre lloc amb un cost? Si és al revés, doncs a les Planes els deixarà a nosaltres. Qui diu d'unes cadires, un escenari, diu el que tinguem amb infraestructura movible. Després, doncs, passem al tema de brigada, tema doncs, personal. Tenim un gran equip, petit, però gran equip. Aquests moments, tant en Joan com jo, doncs, estem amb ells parlant molt i mirant d'organitzar les coses el més bé possible que funcioni. Estem optimitzant tots els recursos. Sembla doncs, que aquests primers 6 mesos doncs, les coses han canviat una mica, funcionen bastant bé, ells estan contents, nosaltres estem contents amb ells i en principi ens sembla que és la manera més correcta de poder tenir doncs, un personal dintre implicat a que la cosa funcioni i ens hem proposat doncs, també que a part de que, doncs, que tot funcioni, que els hem de cuidar. Senzillament. Cuidar vol dir doncs, no anar allà amb el plan de dir tu has de fer això, sinó que senzillament ho exposem doncs, cada dia cap on hem d'anar, què és el que ens sembla a nosaltres i ells, com a experiència que tenen més que nosaltres, amb la manera de fer les coses, doncs, ens surt. Creiem que ens en sortim prou bé. Tenim els nostres fallos, com tothom, però bueno, això ho anirem maquillant-ho. Dintre doncs, el que és la via pública o l'obra pública en si, tenim doncs, que hem fet doncs, diverses actuacions de senyalitzacions doncs, que se'ns han deteriorat, coses que ens han anat dient la gent doncs, que potser no hi hem arribat nosaltres al seu moment o ens ho han dit abans que no ho veiéssim nosaltres. Algunes de les actuacions principals hem fet doncs, posar totes les fites des dels bombers fins a dalt a Sant Martí. És un projecte que va iniciar la BTT, però clar, faltava executar-lo. Susqueda va dir que ja arribaríem i nosaltres vam dir doncs, ja arribarem. I efectivament, doncs, en 2 dies vam agafar i vam col·locar totes les fites. I doncs, teníem, és un port de muntanya doncs, que està bastant catalogat i de bona categoria i s'utilitza molt. I suposo que doncs, el regidor d'Esports també al seu moment dirà doncs, que és una de les millors coses que tenim aquest poble de Mer i serà també en part turística. En principi doncs, també hem estat, doncs, teníem algun petit encaix amb altres manteniments a dintre del que és la jardineria i alguna cosa de tot el poble. Vàrem estar treballant molt en el que és el cementiri perquè s'havia deixat bastant abandonat i en aquests moments el tenim bastant en condicions i s'ha planejat o s'hem fet un plànic de més o menys cada 15 dies ara l'hivern perquè no és una afluència molt de públic d'hivern sinó més cap a l'estiu amb molta gent, doncs cada 15 dies fer una petita actuació, és a dir, un manteniment, perquè si el deixem com va passar, ens hi van passar 3 setmanes com vol. I creiem que passar 3 setmanes al cementiri per no poder fer res més, deixem-ho l'altre enrere. I també si ho mantenim cada 15 dies, sembla que la cosa doncs, ens pot funcionar millor. Fem neteja de les fonts urbanes, anem a escombrar manualment, no sempre que podem o volem. Manualment a la llanta no arriba la màquina doncs, que tenim per escombrar doncs, el dijous que ve, cada dia, i allà on arriba la màquina, o els veïns no volen que hi passi la màquina, doncs actualment hi anem nosaltres quan es pot organitzar doncs, que s'hi pugui anar. No hi anem, possiblement, les vegades que voldria els veïns, doncs clar, hem de comptar que només tenim 3 persones a la brigada, vull dir, no n'hi ha més, i no arriben a el que tenim. I bueno, doncs, també fem un gran manteniment el que deia, doncs, de zones urbanes i de jardins, i el que sí que estem potenciant molt, suposo que la gent, si ho ha vist, doncs la zona de pícnic la tenim en aquests moments, creiem que està, perdó, i poso la mà d'allà, està immaculada. La setmana passada vam fer el que és l'experiència d'anar a amagar el tió, possiblement hi havia gent que potser ni l'havia vist aquella zona de pícnic, en aquells moments vam anar a amagar el tió a dins de la zona de pícnic i comentaris que vam sentir que tu m'has dit quina zona no l'havíem vist encara.
creiem doncs, que és una zona que hem de potenciar i a més un turístic. Seguim pel medi ambient. Bé, fem un seguiment exhaustiu de la recollida de restes i de la recollida selectiva, i estem molt al cim, tenim un calendari signat i tenora, vull dir, estem molt al cim d'aquest tema. Si no passen a recollir un contenidor, els truquem directament. Si no ens n'hem entrat i ens ho comunica, també els truquem directament, perquè esclar, al poble no arribem a moltes vegades, no arribem a tot arreu. I efectivament, doncs, amb això aquest tema, doncs, també estem preparant tallers per l'educació de residus, que en diem nosaltres. Què vol dir tallers per l'educació de residus? Automàticament estem al 2015 i d'aquí 5 anys hi ha un repte molt important a tots els municipis, no d'aquí, sinó en general. Si no baixem el tant % de brossa no controlada, diguem-ho així, és a dir, no reciclem més del que reciclem, bé, el 2020 tindrem un augment de més d'un 200%, de més d'un 200% de la quota que estem pagant de recollida d'escombraries. No és poca cosa. Estem parlant d'una barbaritat de diners que podrem arribar a pagar tots. Estem engegant, estem preparant el medi ambient amb Nora, amb el Consell Comarcal, diferents xerrades, ja comencem per l'escola, institut, que es pretén de començar, i després, doncs, en l'àmbit de la gent més gran, doncs, anem fent uns tallers per anar, diguem-ho així, per donar l'expressió, per anar matxacant, que hem de reciclar. Hem de reciclar perquè, si no, serà impagable, el rebut serà impagable, i per l'Ajuntament també serà impagable. Ja no, perquè no repercutirà, com ara, tampoc repercuteix tot el 100% els vilatans, en el parc que l'Ajuntament hi posa. Doncs si l'Ajuntament hi posa, n'hi haurà de posar molts més. Els pressupostos que tenen en aquests moments van a una partida molt important per fer això. I, bueno, doncs per acabar, doncs anirem al tema de mobilitat i aparcaments. Doncs, primer, més com a via pública, estem confeccionant un mapa per ubicar, marcar, tots els llocs on es podran penjar cartells o informacions d'actes que es facin a tots els pobles, és a dir, si ve una persona de Mer, ai, una persona de Les Planes, perdoneu, i dirà, on puc anar a penjar jo un cartell? Doncs confeccionarem un mapa on direm, aquí tens una cartellera, aquí tens això, i aquí tens això. I a més, ampliarem aquestes zones. Estem treballant, ja, vull dir, no serà ara immediat, però hi estem treballant. Això ho compartirem, com hem dit, igual que compartirem el material, compartirem en totes les zones, perquè aquí creiem que a Olot venen alguna cosa a penjar, però no pas molta, molta cosa, però clar, els que pengem més són els del voltant. Per exemple, jo puc anar a penjar una cosa a Les Planes, els quals vinen a penjar aquí, a Sant Feliu. I això, aquest mapa l'estem fent i el compartirem dintre del que és la zona Terrugent, que al final doncs, en valor doncs, està dintre de la zona de Terrugent. Farem també doncs, una ordenança d'aquest tema, vull dir que no es podran penjar depèn què o depèn quines històries, i doncs, suposo que si farem l'ordenança i algú no compleix, haurem de fer les pertinents comunicacions. I, bueno, i doncs, per acabar amb els aparcaments, doncs, direm que hem escoltat a ningú en diverses reunions amb els empresaris, amb els comerciants, perdoneu, i bueno, doncs, han fet unes peticions doncs, referent a el que és els aparcaments i el que és història. I exclusivament ens han puntualitzat doncs, tres punts molt importants. Zona blava amb rellotge de 30 minuts al final de l'Avinguda Barcelona, és a dir, zona ban popular. Zona blava amb rellotge de 30 minuts, plaça la Vila i Ignasi Junquera. Això és proposta UCA. Zona de càrrega i descàrrega a carrers adjacents, principalment a lo que és Pep Ventura. Possiblement podria ser també Paquito Moner pot passar o ser càrrega i descàrrega, o pot ser zona blava de 30 minuts. Paquito Moner van demanar segurament serà 30 minuts. I Pep Ventura, càrrega i descàrrega. És el càrrega i descàrrega, vull dir, està aquí amb tot el paquet. I sobretot, ordenació dels aparcaments de la plaça Sant Miquel. Vull dir, hem de senyalitzar els aparcaments de la plaça Sant Miquel, per allà, perdoneu, arribo, parco, deixo i me'n vaig. I si m'ocupo en teoria dos, que no estan marcats, doncs no podem aguantar això. La senyalització doncs, molt vistosa i molt important del pàrquing que hem estat parlant darrere dels pisos Bàquer. I efectivament, quan diguem els pisos Bàquer, doncs, haurem de posar en funcionament doncs, tot el banc que es va fer. I exclusivament doncs, vull dir, agafar i dir doncs, treure tot el que són els aparcaments de l'Avinguda de la Seu al cim de les Voreres i començar amb, perdó,
sancionar la gent doncs, que no tinguem o no tinguin cura dels aparcaments. Per mi, això. Variant del cas, parlaré del que és el tema de concreturisme, ja n'he parlat una mica així genèricament, però molt detalladament. En tema de promoció econòmica, sabem que gràcies al Consorci Tecnogent, a més estem a territori a Drinoc, és a dir, que la nostra gent i les nostres empreses d'aquí poden accedir a fons de subvenció europea i estem fent un seguiment. Nosaltres fem un acompanyament als empresaris, avui hi ha hagut la presentació a Girona, abans de primer amb bastantes reunions, pràcticament el que són les empreses de Mer, totes saben perfectament que hi ha aquests fons, totes hi compten i els estem acompanyant. Els estem acompanyant per saber que s'aprofitin l'oportunitat. Hi ha una molt bona acollida, es preveuen inversions importants a Mer en els pròxims anys, molt importants, a nivell empresarial, en aquest sentit, hi ha molta iniciativa i això és, ho veurem efectiu en pocs anys i l'acompanyament que nosaltres els hi fem a nivell, perquè puguin accedir als fons europeus els hi estem fent. Estem a nivell de... Això és en quant a tema de Drinoc. En quant a comerç, hem fet reunions amb l'Associació de Comerciants, amb Unió de Comerciants de Mer, amb l'UCA. Ens han comentat alguns errors que hem comès nosaltres doncs, durant aquest període que els hem assumit, els hem reconegut, amb errors a la Fira de Sant Martí, etc. Hem quedat que per corregir-los crearem una comissió específica en la que ells hi participaran i seran protagonistes per tal doncs, que puguem fer una Fira de Sant Martí doncs, molt millor. A més disposarem de molta més capacitat de publicitat, per dir-ho així, perquè també estem intentant de treballar a través del Punt Diari de tenir accés econòmic per nosaltres a publicitat de pàgina sencera, per dir-ho així, doncs el diari del Punt, el que ens permet doncs, estar a fora, a part de que internament la comunicació la tindrem molt ben lligada dins dels pobles que estem nosaltres. Entenem el comerç, i abans ja ho he dit, que la promoció real econòmica del nostre poble és que vingui la gent de fora i que puguin venir a comprar. Per tant, tenim moltes esperances en que l'aparcament, aquest primer aparcament, ens hi ajudi. Esperem que amb el temps, quanta més oferta puguem tenir, més puguem promocionar el comerç. Tenim, i a part d'això, dic que la xarxa social, intentem de treballar-la, és un esforç, també tinc que dir, tenim el Facebook, tenim el Twitter, que no, com per repetir moltes coses a vegades al Facebook, perquè vull dir, és molt més dinàmic, a vegades només el Twitter i per qüestions informàtiques només voltarà la web, ho posem al Twitter, etc. En qualsevol cas, el WhatsApp l'obrirem, esperem, aquest mes de gener i a partir d'aquí és on tenim una promesa que hem fet a molta gent gran de Mer i que ho esperen amb candeletes i és començar a fer tallers i cursos, cursets doncs, per ensenyar a partir del telèfon mòbil i de tablets de que quanta més gent pugui saber com funciona, doncs millor. I tenim molta de gent interessada i a més tenim una cosa fantàstica que ja en parlaran a Joventut, que és un grup de voluntaris jove, molt jove, que estan entusiasmats amb la idea de poder ensenyar a la gent gran el telèfon, com funciona, com accedeixen al Facebook, què és el que poden fer, què és el que poden mirar. Vale? Jo deixaria la meva explicació aquí, en tot cas, Joan, continua. Sí. Jo no us puc explicar gaire més del que ha dit el company Albert, excepte que nosaltres estem fent aquest tot un plan de les masies, unes franges perimetrals de les masies, que tot això ja feia temps estava en ordre, o sigui, ja estava planificat fer-ho i ja s'ha arribat, s'ha portat a terme. I després, poca cosa més, el sentit de camins, carreteres i coses, que estem tot a sobre a veure si podem lluitar a tirar-ho endavant. A la Riera també hem fet un informe aquests de l'ACA, una sol·licitud en aquests de l'ACA, que tindrem, ens estan donant un permís per un any per poder fer cuidar-nos de tota la Riera, tot el tram de Mer,
amb el pla del catastre, i ens enviaran, o sigui, un permís que durant un any, nosaltres, si hi ha alguna cosa que les rieres o els recs, o sigui, no estigui bé, ens en podrem fer càrrec nosaltres, sense haver de demanar permís a ningú. I poques coses més del nostre tram podem fer. Tot el que has dit, seguim davant lluitant i treballant. Obert la part del marc, la part... Vale. L'esport i joventut. Bueno, el meu objectiu ja des del primer dia era fer arribar l'esport a tothom. Crec que mica en mica ho estem aconseguint. Hem creat un grup de manteniment per gent gran des de ja fa mesos. Està funcionant, fem els dimarts. Amb això vull dir que no ningú s'ocupava una mica de la gent gran. Fem exercicis de mobilitat, de flexibilitat. Intentem que sigui gratuït, pot venir qui vulgui. Si no és per gent gran, doncs que vinguin més joves, però s'hem de treballar per tothom. En quant a activitats, ja en parlaré, però vull parlar inicialment de les casetes del camp de futbol, que és una obra que s'ha traçat, hem de reconèixer, i s'està acabant. Hem parlat amb l'arquitecte recentment, i és una obra que a febrer hauria d'estar acabada, o Setmana Santa, i realment tots en tenim ganes. Hi ha hagut una sèrie de problemes, tant de nivell de sòl, que hi ha hagut uns problemes de moviments de terres, la façana s'ha hagut de reformar de nou, hi ha hagut unes actuacions per part de l'arquitecte de millora, i tot això ha traçat que les casetes estiguin disponibles, però la nostra intenció, i insistim, que estiguin el més aviat possible. En quant al pavelló, d'inici ja vam fer l'actuació de canviar els panells que hi ha als laterals, que estaven podrits per l'aigua, i en Rama ens va canviar amb un material més sintètic, i esperem que aquest material sigui més definitiu. Estem intentant donar molt suport a les activitats que es fan a Quimer de aconteixements esportius, com curses de BTT, etc. I volem que n'hi hagin de noves. Jo personalment m'estic implicant molt amb ells, amb tot el que necessiten, i donar-los molt suport perquè és la gent que ens ve de fora, que ens ve a veure i que no falti de res. Vaig estar amb el president de la Federació de BTT d'aquí a Girona i em va agrair molt que estigués amb ells, que col·laborés amb tot el muntatge de l'activitat, i realment va anar molt bé. I em va sorprendre que, com si no hagués vist mai gaire ningú per allà, i crec que des de l'Ajuntament ens hem d'implicar més en aquestes activitats, perquè si ens volem donar a conèixer, doncs són unes oportunitats boníssimes. Llavors, en quant a mobilitat sostenible, formem part de l'Associació de Municipis per la mobilitat sostenible. Vam fer una ITB per les bicicletes inicialment, perquè no ens va donar temps a fer res més, i va constar, això vam fer, em sembla que era pel 24 de maig o por ahí, i tota la gent que passava al carrer Bici o gent de Mer que volia fer una mica de repassar la bicicleta tenia l'oportunitat de fer-la de forma gratuïta i totalment oberta a tothom. Llavors, informar també que, com ha dit el Maria Rosa, que hi ha un projecte del camp de futbol, poder-hi fer alguna cosa més, que jo tinc moltíssimes ganes que això tiri endavant. I en quant a joventut, diverses coses. Primer de tot, informar que l'Oficina de Joventut estarà tancada aquestes vacances de Nadal perquè hi ha un canvi de tècnic de joventut. Per tant, entre el canvi i tot, quedarà tancada fins ben passat Reis, i esperem un nou tècnic de joventut. I llavors, explicar que hem fet allò de la brigada jove, el bus nocturn, el tècnic ha fet xerrades a l'institut i a les entitats, i ressaltar, per acabar, del grup de joves que hem fet de voluntàries, no? Que és una gran iniciativa, que ens han ajudat molt a la Fira de Sant Miquel, amb la gent gran, ara també a la Fira de Sant Martí, a la Pobilla de la Selva, també han estat amb nosaltres, els hi hem intentat donar una mica d'uniforme perquè la gent els reconegui, perquè ens estan donant un cop de mà de forma totalment voluntària, i més que res volem que això creixi i que es mantingui amb les posteriors generacions. Per part meva res més, i passo la paraula. Serem breus, ja està.
sap greu que no hi hagi càster perquè és qui parlaria més bé de festes i aquestes coses. En quant a cultura, només dir-vos que la festa de l'aniversari es va prioritzar amb molta solemnitat tota la història de la vila, és a dir, vam celebrar el 66 aniversari i pensem que és important que aquests actes siguin molt solemnes. Per això bé, es va reviure la consagració de del monestir, que va lligat al naixement de la nostra vila, i la missa solemne del dia 9, val? Que aquesta missa doncs, intentarem que sempre sigui en el dia 9. És igual si és dissabte, si és primer, aquest any era un dilluns, intentarem que celebrar-ho sempre el dia que s'escaigui, per donar-li més rellevància. Bé, hi ha hagut coses molt importants també en aquesta jornada, com va ser la soprano aquesta de la Ivona, que va venir, una soprano de nivell internacional. Va costar una mica que vingués, però gràcies a l'ajuda de l'empresa d'àmbit cultural d'aquí al costat de la Cellera, doncs es va poder aconseguir pràcticament a cost zero per l'Ajuntament. Al principi, els diners que ens demanaven doncs, vam dir que no el podíem assumir, i al final va venir pràcticament a cost zero. Però gràcies, sobretot, a l'ajuda de la gent, d'aquesta gent de la Cellera. Vam acollir el pollatge de la Selva. Val? Explico només el curs, les coses més puntuals, per no allargar. Tot i que era l'elecció de la pubilla de la Selva i l'hereu de la Selva, vam rebre la visita de pubilles i hereus d'arreu de Catalunya. D'arreu de Catalunya, Lleida, Barcelona, és a dir, els vam tenir aquí. El pavelló era ple. No sé si algun de vosaltres hi era, el pavelló era ple. En quant a educació, tenim en compte que a Mer cada dia tenim de 400 a 500 escolars, una cosa que ens oblidem sempre. És una xifra important. Som 2.000 i tenim 400 o 500 escolars. Cada dia aquí estudiant, des de 0 anys fins a 18 anys. Llavors, per això el pressupost l'hem augmentat una mica, per això estem molt a sobre de tot el que passa a l'escola, a l'institut, a la llar d'infants, per poder-hi donar resposta. Actualment l'escola, que és el que més depèn de nosaltres, està maca, fa goig. Hem dedicat també un conserge un dia a la setmana, un conserge de la brigada, val? Perquè faci el manteniment que cal fer en el dia a dia, és a dir, no només quan hi ha una cosa més corre urgent, sinó que del dia a dia aquesta persona s'encarrega de fer petits arranjaments perquè les coses no es deteriorin. En el pressupost que hi ha per l'escola, estem molt atents a les inspeccions que hi puguin haver, a les que hi ha hagut, i que no es fa res, no decidim fer res sense que l'equip directiu d'aquesta escola ens aconselli o ens digui, escolta, que falta fer això. Llavors, quan nosaltres ens ho plantegem. Val? Però no decidim res si, sense la seva aprovació. Val? Com que més ben dit, sense que ells ens ho demanin. També hem... En el tema d'educació hem engegat una sèrie de cursos, així com a prova pilot, a veure com funcionaven. De moment hem de dir que estan funcionant molt bé. El curs d'anglès doncs, hi ha dos nivells, hi ha molta gent, els tallers de cuina hi ha moltíssima gent, algun taller l'hem hagut de doblar perquè realment hi ha hagut molta demanda. També hem rebut la visita, abans quan parlàvem de turisme ens hem oblidat entre tots de parlar del monestir, parlar de la plaça, i és un tema important. Hem rebut algun institut que ens ha demanat venir a veure el monestir i hem fet doncs, les passes necessàries doncs, perquè tinguéssim tota la informació que pensàvem que aquesta gent havia de tenir. Val? Van anar a venir a la vora de 100 escolars, entre 70 i 100 escolars, i van marxar molt contents i ens ho van reconèixer públicament. Entre altres coses, a part del monestir, van quedar parats de la plaça, perquè molts d'ells no havien vist mai la plaça. I l'any que ve tornaran. I l'any que ve... I ens van dir que tornen al mateix institut i l'altre visita amb uns altres nois. De cares a la gent gran, també molt breu, ja hem parlat de que s'ha dissolt la Fundació, l'Ajuntament de l'Ajuntament, les quotes, se'ls quedaran, se'ls gestionaran ells mateixos. També a dins dels cursos, d'aquells que dèiem, també hem parlat amb gent especialitzada per fer cursos de memòria a la gent gran. Val? És una petició que ens ve d'ells. No ens surt de nosaltres, sinó que ells ens ho demanen. Sí. Nosaltres hem fet les passes
per dur-ho a terme. Ja ho tenim pràcticament lligat i segurament en el butlletí que sortirà de cursos i tallers en el proper gener, això ja anirà inclòs. Val? Mentre una infermera especialitzada en aquests temes. Un altre punt important és que hem intentat revitalitzar la Festa dels Avis. Val? A través d'aquest grup de voluntaris que deia en Marc, que són una colla de 10 granos joves, ens van ajudar moltíssim en la Festa dels Avis. Bé, no m'allargo més amb això. Serveis socials. Poca cosa podem dir de serveis socials, només que treballen moltíssim. Moltíssim, i més en les condicions que tenim avui dia. Val? Llavors, entendreu que per discreció aquí no es poden dir moltes coses, però sí que hem de saber que estem ajudant a molta gent, a moltíssima gent, des d'escolarització, de nanos amb problemes, fins a una cosa que no s'havia fet mai, que era un suport socioeducatiu, és a dir, nanos sense recursos que no poden accedir a un mestre particular per fer una classe, per fer els deures. Actualment s'estan atenent a 12 nanos, i que tampoc hem sigut nosaltres, que no ens volem penjar cap medalla, de que, ostres, hem tingut... hem parlat amb l'escola, hem parlat amb serveis socials, i han sigut ells els que ens han dit, mireu, aquests nanos ho necessiten, i serveis socials ens ho farem d'aquesta manera. Val? Cost zero per l'Ajuntament. Val? Hem aconseguit que el cost fos zero. I per acabar, res, dir que continuem treballant en el centre de dia, val? Que és un tema que no deixem, que hi estem treballant, que hi estem a sobre, hem parlat amb molta gent, hem tingut moltes reunions, i que també hi ha una cosa lligada al centre de dia, que és el transport, que és una cosa molt important, i que no entra dins la llei de dependència, però que és important. I que actualment doncs, estem immersos en una sèrie de reunions, de trobades, nosaltres, clar, a nivell de Garrotxa, a nivell de Selva, doncs, estem reunint i trobant amb tota aquesta gent a veure com podem lligar aquest servei de manera satisfactòria. Bueno, primer de tot, volia comentar i deia que demanar que es pot avançar. Soc nou vell, diguem-ne, llavors si hi ha alguna cosa que no segueixo el procediment, a més de nou vell com alguns altres que hi ha aquí a la taula, a més disposo d'una informació més limitada o amb menys temps per poder-la assumir, si més no. M'he passat molts dies immers en xifres, llavors ara volia fer un parell o tres de comentaris en general. En referència a un tema d'informes d'alcaldia que ens acabes de transmetre, ja dic, sóc novell, però pagar a tres pins, pagar a la comptable i segons això que tenim d'última hora, que se'ns obligui actualment a anul·lar la llicència dels pisos Baker, la meva lectura és qualsevol menys favorable. És a dir, favorable és tancar processos, per descomptat, i que quantes menys coses tinguem millor, però no s'ha tancat de forma favorable. És a dir, s'han tingut, almenys els dos primers, s'han tingut que indemnitzar per haver despedit de forma inadequada o pel motiu que sigui a l'antiga comptable, o perquè la rescissió de contracte de tres pins no es va fer de la forma adequada. Que en comptes de 60.000 se'n van pagar 3.200, ens congratulem. Però si hagués despatxat aquest contracte de la forma correcta, no hi hauria hagut això. És a dir, no, la lectura l'has fet com a favorable, jo dic que no, per mi no ho és. Favorable, pagar, pagar i pagar, no trobo que sigui favorable, trobo que són eufemismes, no hi ha més. Amb referència així a nivell general, que jo recordo quan venia a mirar els plens aquí o quan els veia per internet, sempre hi havia una cosa que em sorprenia, i és que de serveis socials no se'n pot parlar. Llavors, evidentment, per descomptat, no es pot parlar de noms i cognoms, per descomptat, però igual que sí que es pot parlar dels nens que s'han pogut ajudar a través, sense que fos un cost per l'Ajuntament, es pot parlar de xifres, per descomptat, ni família tal, ni per descomptat. I això forma part de la privacitat i només faltaria. Però sí que es pot informar sobre quina és la feina que ha fet serveis socials, a quanta gent ha pogut ajudar i de quina manera
amb nous projectes o de la forma que sigui. I això ho he pensat sempre. Si no és així, comenteu-m'ho perquè m'he perdut alguna cosa. Jo no, ja et dic, és un dubte que tenia ja abans. No. Sí, sí, es pot parlar, eh? Vale. I a més a més, és una demanda que Serveis Socials fa des de fa molt temps. Que se'n parli. Sense dades, perdó, sense nom, sense... Tot a dins la màxima discussió. Hi ha una memòria, en el llibre cada any fan una memòria, si us sembla bé i si voleu, bueno, per part nostra no hi ha cap problema, portar-la aquí i donar totes les dades de... Bueno, s'ha de fer tant percents que hi ha... Jo, més que res, perquè parlar de la gent que hi ha a l'atur, no sé si, però si voleu, cap problema, la portem i... Bueno, jo ja dic, és un dubte que tenia fins i tot anteriorment, però trobo que és una cosa que fins i tot hauríem d'alegrar-nos de tots plegats de poder estar ajudant aquesta quantitat de gent. Un tema en concret, si, perquè és una qüestió molt nova, diguem-ne, que m'han passat ara mateix pràcticament un problema que hi ha hagut a l'escola perquè resultava tancada l'entrada a l'escola pel tema de la calefacció del pavelló. No està tancada l'entrada a l'escola? Avui estava tancada la sortida dels nens de l'escola? Sí. Llavors, a partir d'aquí, els motius... No està tancada l'entrada. Ara, aquesta hora? Ni a la tarda, ni al migdia, ni els nens han sortit per la porta que havien de sortir. Els... L'entrada estava ballada, no? Després de passar... L'entrada, no, el lateral de l'entrada està ballada. El passadís que va a tota la vora del... Si vols, després et passo les fotos. Em preguntava el motiu, no que em diguessis si estava o no estava. Estava o estava? Els nens han sortit. Surten pel pati, si demà entraran pel pati de baix, entraran directament, no passaran per allà, per seguretat. Avui a les valles, no em posi mare, s'ha absurd aquesta discussió. A mi m'ha dit que sortiria per allà mateix. No hi està. Ja ho dic ben clar. I és el calefacció que han posat per el que hi ha de demà de... Sí. I aquest any aquesta calefacció s'ha fet més cap enfora i la sortida dels... Bueno, la sortida de l'entrada dels nens ha quedat bloquejada a l'hora de sortir. No, no l'han bloquejat per aquest sentit, per seguretat. Perquè els nens, saps com són els nens, si no l'han dit allà no l'han de posar. I per això han ballat allà dintre. Els han fet sortir per l'altre lloc. Però no està ballada, no està tancada, poden sortir, no s'han pecat de dintre, no? Suposo que és aquesta pregunta, no? Home, que ara hi ha sortit per la porta del menjador o per la porta de darrere. No, ha sortit per la mateixa de baix, pel cantó de l'allà. Després passo... No, a mi m'han dit això, jo no hi he anat perquè estava amb altres històries. Clar, clar. Si al migdia hem estat parlant. No, clar, però és que jo sí. No, ja t'ho dic. Bueno, és igual. Jo sí que no sé de les fotos, no... No, no hi ha cap problema. No, però doncs... Llavors, un parell de temes ja per acabar. Això tampoc ho entenc gaire. A nivell de promoció, cada vegada que hi ha algun tipus d'acte més, a mi sempre m'ha sorprès. Ara hem fet, per exemple, un programa de Nadal on hi ha tots els actes que s'han de realitzar i és fantàstic poder-vos tindre tots amb un sol tríptic o amb un sol folleto. El que passa que no, sempre m'ha passat el mateix també. Jo, per mi, organitzar, col·laborar, patrocinar o agraïments són coses molt diferents. Vull dir, aquí tenim tota una sèrie d'actes que els està preparant doncs, o una entitat en concret o una gent en concret. És igual, qualsevol d'ells, no cal anar un per un. Però que en canvi aquí el que es reflexa és que l'Ajuntament us organitza tot això per les festes de Nadal. Llavors, jo sempre tinc el mateix problema i és que cada vegada que ho veig dic, carai, doncs amb què col·labora, organitza, perdó, l'Ajuntament de Mer amb les activitats que prepara, no sé, quina, o futbol, la quina del Terrogent o més diferent. Llavors, no, també ho deixo aquí en l'aire. I jo ja acabo només amb una petita cosa, que és un problema que sí que m'he trobat personalment. Vull fer un moment, molt ràpid, la vista enrere. Van haver-hi unes eleccions i mirades
en sentit contrari, van haver-hi 500 persones, i sobretot ara estic fent números rodons, 500 persones que no van votar, per tant no confiaven, o alguns d'ells, o la majoria d'ells no confiaven, en cap dels que estem assentats en aquesta taula, en cap de nosaltres, 50 blancs o nuls, que ja no cal ni parlar-ne, i llavors 700, que no confiaven ni en l'equip de Convergència i Unió, i 700 que no confiaven en nosaltres tampoc, en cap dels que estem assentats en aquesta taula. 900 que no confiaven en l'equip d'Esquerra Republicana. On vull anar a parar amb tot això? Vull anar a parar en que cadascú confia en un equip de govern o no de govern, en uns regidors o en unes persones. I que per tant qualsevol ciutadà, qualsevol amarenc, qualsevol amarenca es pot dirigir a qualsevol d'aquests regidors per fer-li una demanda, un consell, que se l'ajudi, que no se l'ajudi, a qualsevol d'aquests regidors. I si aquesta queixa es vehicula a través d'un regidor de l'oposició, al moment de tindre que parlar amb aquesta persona, no cal que se la sotmeti un tercer grau. Simplement se li gestiona el problema que té i aquesta persona ha triat a algú que és de la seva confiança. Llavors jo penso que cadascú de nosaltres, encara que això pugui afectar l'ego, ja em disculparà l'ego de qui sigui, no confien, part de mi, no confien en nosaltres. Per tant, però hem de governar per ells o hem de fer oposició per ells, també. Llavors, simplement, com que això són temes puntuals que sí que han passat, sí que m'agradaria que es respectés, que cadascú pogués vehicular les seves queixes a través de qui se sentís més còmode. Jo, per part meva, ja... Molt breu, us ho prometo. Sí. Però això s'ha llargat molt. Primer de tot, m'ha agradat molt aquesta reflexió. Molt bé. Ràpid, esquemàtic. Repetiré-ho abans, ho he dit en plan de broma, però de veritat que quan han començat els informes d'alcaldia ho dic absolutament en to seriós. M'agrada venir al ple perquè m'entero de coses, però com pot ser que no sapiguem nosaltres aquestes coses? Que han arribat avui, ens hem vist, hem discutit, com pot ser? Perdoneu, que no sapiguem que ha arribat l'anul·lació del dictamen del jutge que demana l'anul·lació, com pot ser? Com ens hem jugat tots i alguns en particular, em sembla una falta de confiança cap a nosaltres, que llavors quan demaneu precisament que ens involucrem en coses, que clar, no es veu, no tenim un retorn. El de la secretària, però si nosaltres optàvem per això, és que esclar, i resulta que ens assabentem així, doncs no em sap greu. I aquesta és una queixa que us faig ara mateix, perquè massa bo greu entrar-me ara així d'aquesta manera. Hi havia establert uns ponts de confiança amb altres governs, des d'un punt de vista que estàvem molt allunyats, però que en temes de poble ens havíem entès, com si ens havíem entès que vam fotre fora d'un grup polític, però ens vam entendre, no fotem, i ara ens entenem, doncs no sembla bé, no sembla correcte. Perdoneu-me. Llavors, dic que la sentència de Transpins, la perduda de Transpins, sí, esclar, la perduda de Transpins, que ell volia seguir donant el servei, però alguna cosa deu haver guanyat, no? Si no, perquè els hem rodat els 3.000 euros. Tu no pots dir seriosament que ha perdut i prou i els has de donar 3.000 euros. Es va fer malament la rescisió del contracte, com es va dir repetidament en aquell pla. El de la transparència me sembla molt bé, però avui, i saps Maria Rosa que venia així del dematí que he intentat anar a registre i intentem a vegades anar a registre, al final resultarà que serà més fàcil que penjareu més per la llei de transparència que no pas que nosaltres puguem tenir documentació que necessitem. Això sí que us demanaria aquí el ple, que és el lloc on de demanar-ho solemnament, és un prec, us demano sisplau que llei en mà, si cal la repassem, llei en mà, els regidors que formem part de l'Ajuntament de Ner, tots, els de l'equip de govern, els de l'oposició, tenim el dret de poder demanar qualsevol tipus de document, de fotocòpia de document, que serveixi per la nostra funció, de manera lliure, de manera clara i de manera honesta. No farem servir allò per... Cony, en Jordi has posat un cas, doncs no ho farem servir per anar en contra. Ho hem demostrat avui,
què podíem fer? Podíem haver vingut aquí i dir, és que no podreu aprovar la... Una mica de confiança, no ens entenem, no ens entenem, això està clar, no ens entenem. Si no, ja hauríem fet un pacte, no? No ens entenem, però a partir de que no ens entenem, restablim una mica la confiança, no passa res. Si necessitem un decret o caldria, si necessitem... Has de confiar que no anem a buscar el mal pel mal. Anem perquè ens sembla que necessitem aquesta documentació per fer la nostra feina. Només és això. De jardineria, que ha parlat a Sau. Jo tenia una pregunta ja fa dies, però m'agradaria que algú me la respongués. Per què ara hi ha una altra empresa de jardineria? Perquè són dues, cases i una altra. Encara que tu eres amb un altre jardiner. Però està... Sí, bé d'abans, Aquest senyor, quan tu estaves al govern, ja estava dintre el govern de jardiner i feia jornada... O sigui, se li ha de bé amb la revisió pressupostària, s'ha passat a la meitat. I estava al govern... Estava al govern quan tu hi eres. El tu, quan tu hi eres, ja estava l'equip de govern. No n'havies vist cap, de veritat. No sé quant de temps fa que hi és i tampoc no l'he vist mai, Li conec en cases, de tota la vida. La pregunta segueix en peu igual, Sí, perquè hi és. Ah, no ho sé, jo hi era. Home, però no és clar. I ja t'he dit que de moment l'hem rescindit la meitat i... Però aquesta meitat que està fent, per què l'està fent? Suposo que necessitaven un suport i per això el devien agafar aquest senyor, no ho sé. Aquí, si cas, després el senyor Albert ho pot contestar. Bufador. Hi ha hagut gent que se'ns ha acostat perquè hi ha diferents zones, però el bufador és problemàtic, o ens diuen que és problemàtic. S'ha fet alguna cosa, s'ha parlat amb aquesta gent, s'ha fet algun canvi. La fem la mateixa manual. La feu? En els llocs que s'han queixat? Només fa falta que us ho demani? Sí. Pues clar, si és viable, No podem anar fet tot el poble. Això és... Ja ho he dit abans. Ja m'ha dit que si us ho demanen, es pot... S'ha de valorar. Aquí no prenem una decisió, s'ha de valorar la situació i el lloc. O sigui, nosaltres penso que el govern... La pregunta és qui ho valorarà, la Junta de Govern? Ho valorarem plegats, i si voleu vosaltres i tot. Quan us transmetin un problema, l'obligació, jo penso, de nosaltres, com tu molt bé has dit, és escoltar tothom i si són set problemes, escoltar set problemes i intentar valorar-los i resoldre'ls. Ara, aquí prendre una decisió... Si a més del bufador s'ha d'anar amb l'escombra... Jo no he demanat això, perquè he dit... Si algú demana, sí, ho has dit. Sí, clar. Per això dic que es pot fer una bona cosa. No, vull dir valorar-ho, ja vull dir d'entrada, tot ho faré amb això. És inviable. Vam valorar. Em sap greu, perquè tenia una cosa per dir al regidor de turisme. M'espero. El centre de dia és una altra de les coses que ens... Clar que podíem haver parlat l'altre dia, no? Si ho poses sobre la taula, aquestes coses... Clar, no. D'això que diu de l'organització en Jordi, és veritat, hi ha coses que heu de ser una mica més curosos. El superdissabte, per exemple, que sortien tots els actes, que eren molt xulos, del pobillatge i de tot això, i al mig els dos mítings polítics, jo soc d'un d'aquests partits, però no m'agrada gaire que l'Ajuntament el promocioni com un dels actes del superdissabte, no hi estic d'acord, que és més del que vam parlar el dia de la campanya de Junts pel Sí. Les zones de cartells estan molt bé, s'ha de regularitzar, però només les que hi ha, que es treguin. Que hi ha molta gent que els apengeu, que no els atreieu. És així. Quan? Si no passes les marquesines, no hi ha cap terreny. No, les marquesines no, parlo de les marquesines, no és cap problema, parlo de les parets del poble. Que un cop, i nosaltres també els defen servir, però un cop ha passat l'acte, ho treus. El Ter Brugent, ens encanta. Salvador, aquí hi ha un testimoni que sap fer fentment que si hi ha algun creient en el Ter Brugent, som nosaltres i jo mateix. Però hi ha un límit, prou, ets regidor de mer. Hi ha coses que està molt bé que ens les expliquis, que es podrà fer així o aixà, però també has de dir què farem aquí nosaltres. Què tens pensat fer aquí nosaltres, no? Sempre està molt bé, i ja t'ha dit que jo t'ho compro. I m'encantaria, perquè a mi m'agradaria que situéssim l'àmbit municipal on pertoca, que és aquí. Jo no dic res perquè
M'ha sabut greu això de la secretària i de l'Àquer, i ho havia de dir. Però m'ha sabut greu per la falta de capacitat d'informació. Quan tu i jo hem parlat el dematí, havia entrat al registre i tu has vist que jo avui precisament entro a la una. Tu m'has dit que estaves mirant el registre. Jo he comptat que tu havies mirat el registre. Tot això que he dit està al registre. Molt bé, gràcies. Ja està aclarit. Però bueno. Aclarit. Molt bé. Merci. No ho sé, m'ha la sensació que us sembla que falta diàleg. Sí. Bueno, prenem nota d'això i realment doncs, nosaltres estem disposats a dialogar sempre. De totes maneres, també tinguem en compte que a la sessió passada semblava que estàvem predisposats al diàleg i la sessió d'allò i es va començar amb un ambient potser doncs, que no tocava. Tots plegats jo crec que podem intentar esmenar una mica les nostres... Jo reconec que en tenim de fallos i com tu dius, vosaltres ets novato, però nosaltres també ho som novatos. I per tant, nosaltres intentarem esmenar tot el que calgui i el que volem, ho torno a repetir, és que ens entenguem, que puguem parlar i que els projectes que tenim ganes que al final coincidim que molts són els mateixos, doncs ho tirem endavant. Si hi ha alguna cosa més a dir, si no jo, donar-vos... No, jo el que sí que diré, arrel del que acabes de comentar, sí que som novato, per descomptat, a la informativa estàvem cotejant uns números d'un assessor econòmic que teníem a sou, i ho sento molt, jo no pensava pas fer el tema ni molt menys, però quan les inversions surten en tres xifres diferents, només falta que ser novato per no saber ni per on agafar-hi. En aquest moment jo haig de defensar la seva postura, amb un Excel on hi ha 1.000 columnes de xifres, penso que era un esbós molt bàsic. Jo crec que, això ens ha d'ensenyar doncs, que quan tenim l'oportunitat de seure i parlar doncs, que hem d'aprofitar més el temps, a mi em dona la sensació. I bueno, jo amb això no us estic renyant, ni m'arrenyo a mi mateixa. O sigui, plegats... Jo renyaria qui t'hagi fet els pressupostos. Plegats, intentem doncs, tirar el que és el projecte del poble de Mera endavant, fer-ho cada vegada millor. Us dono les gràcies, us desitjo que passeu unes bones festes de Nadal. Igualment als regidors, a tots vosaltres i a tots els vilatans de Mer, moltes gràcies a tots i esperem que ens puguem veure aviat i que anem esmenant tot el que convingui per millorar el nostre poble. Gràcies i bona nit. Gràcies.